Bé, bon dia a tots i a totes. En primer lloc, volia excusar la presència de la directora de l'escola, la senyora Marta Felip, que per raons d'agenda d'últim moment doncs no es pot acompanyar a aquest acte de benvinguda i de presentació d'aquesta jornada. Doncs em complau, com a subdirectora de l'escola, donar-vos la benvinguda a aquesta jornada sobre el Dia Mundial de la Seguretat i la Salut en el Treball que organitza l'escola i la Secretaria d'Administració i Funció Pública. Després d'aquest obligat parèntesi de l'any 2020, reprenem la jornada amb força i, com altres anys i amb anteriors edicions, volem que sigui un espai de trobada per tots aquells que teniu responsabilitat en la gestió de la prevenció, la seguretat i la salut del personal. Però també volem que al llarg d'aquest matí, d'aquesta sessió, donar-vos eines per afrontar els nous reptes derivats d'aquesta situació tan complexa en la que encara ens trobem immersos i que té un impacte en l'entorn laboral. Bé, desitjo que aquesta jornada sigui del vostre interès i del tot profitosa, i ara passo la paraula, té la paraula la senyora Anabel Marcos, secretària d'Administració i Funció Pública. Anabel, quan vulguis. Moltes gràcies i bon dia a tots i a totes. Gràcies, Magda, per aquestes paraules de benvinguda. Bé, en primer lloc, jo vull donar la benvinguda a tots que participeu avui en aquesta jornada amb motiu de la celebració del Dia Internacional de la Seguretat i la Salut en el Treball, i que tornem a organitzar després, com deies, Magda, d'un parèntesi de l'any passat, degut a les circumstàncies i provocat per les circumstàncies que tots coneixeu de la pandèmia de la Covid-19. I també per les restriccions que hem tingut i que continuem tenint en interaccions socials. Gràcies, per tant, per acompanyar-nos en aquest acte i que esperem que sigui del vostre interès. És per aquest motiu que aquest any la jornada es fa en format telemàtic, com ja podeu comprovar, i que la durada també serà més reduïda degut a l'adequació que requereix aquest format. Vull també agrair en aquest moment a l'Escola d'Administració Pública de Catalunya per la seva incondicional col·laboració en l'organització d'aquest acte. Any darrere any han estat possibles aquest acte gràcies a la col·laboració, i aquest any, amb la dificultat tècnica afegida de fer-lo en format virtual, tot i que també puc dir que he fet diverses presentacions en format telemàtic i estan funcionant molt i molt bé. Per tant, el meu agraïment. I finalment també voldria fer arribar el meu agraïment al nostre ponent d'avui, així com al representant de la Mútua Cepello, el de l'Institut Català de la Seguretat i Salut Laboral, i a les organitzacions sindicals que formen part i que participen. I també per compartir amb nosaltres els seus coneixements i opinions, facilitant així la feina dels professionals en els temes que avui s'abordaran. Un any més hem volgut incidir en aquests temes que tinguin interès per a col·lectiu de professionals que treballen en la prevenció i la salut laboral i captar aquelles matèries que directa o indirectament afecten en el desenvolupament de les seves funcions. Com no podria ser d'altra manera, avui parlarem de dos temes directament relacionats amb la incidència que ha tingut la pandèmia en els professionals de la prevenció de riscos laborals, però també en tots els treballadors i treballadores públiques. Concretament, parlarem del futur dels serveis de prevenció, després de l'ingent esforç que han realitzat per garantir la seguretat i la salut en l'entorn laboral en aquesta situació de pandèmia, i així com poden protegir i es poden protegir els més vulnerables i evitar l'exposició al virus. Comptem amb la presència del senyor Xavier Pladevall, expert en la matèria, per fer-nos conèixer les novetats i tendències en aquesta matèria. I també, com no, parlarem del teletreball, concretament de com abordar els possibles danys a la salut derivats d'aquesta modalitat de prestació de serveis. I volem parlar del teletreball tal com està configurat d'ara i per al futur. Per a una situació sanitària com tenim ara i
per a una situació sanitària més normal. I permeteu-me que digui més normal entre cometes. En l'habitual format de la taula rodona, moderada pel senyor Albert Imaz, cap de Servei de Prevenció, de Salut Laboral i Polítiques Socials de la Direcció General de Funció Pública, intervendran el senyor Jorge Vilanova, Martínez Frías, secretari general de CEPELLO, el senyor Giri Triri, de l'Institut Català de Seguretat i Salut Laboral, el senyor Miguel Ángel Merino, de Comissions Obreres, el senyor Javier Borrajo, de la Unió General de Treballadors, i el senyor Josep Maria Gelerí, de la Intersindical Confederació Sindicat de Catalunya. I només em resta reiterar els agraïments i donar per inaugurada la jornada passant la paraula al senyor Albert Imaz. Moltes gràcies. Bon dia. Bon dia i benvinguts a aquesta jornada que hem organitzat aquest any per totes i tots, per parlar dels temes que ara mateix podríem dir que són de més actualitat. Fa aproximadament un any, 13-14 mesos, el món de la prevenció de riscos laborals quedava sacsejat. La nostra vida quedava sacsejada per una pandèmia, però particularment el món de l'empresa i de la prevenció de riscos laborals també va ser sacsejada per la necessitat, en el cas de la Generalitat, per un desembarcament, per un aterratge forçós en el teletreball, però també per la necessitat de protegir aquelles persones que havien de continuar treballant presencialment per donar uns serveis essencials a la comunitat. Han passat ja, com deia, 13-14 mesos i volem avui parlar de què hauríem d'haver après, què hem d'aprendre, què hem de pensar de cara al futur amb els nostres serveis de prevenció. Hem convidat el senyor Xavier Pladevall Molina, una persona amb una amplíssima experiència en el camp de la prevenció, tant en serveis de prevenció aliens com voldrem també la seva opinió respecte als serveis de prevenció propis de la Generalitat. És un conferenciant habitual i gran coneixedor del món de la prevenció de riscos laborals. Amb ell avui parlarem d'aquest futur dels serveis de prevenció i de quins canvis, si és que hem d'introduir canvis, haurem de plantejar-nos i com encarem el futur de la prevenció després d'aquesta pandèmia. Bon dia, Xavier. Benvingut. Bon dia, Albert. Gràcies per invitar-me. Bé, explicar als assistents que hem estructurat aquesta intervenció a partir d'una mena de conversa en la qual jo li faré unes preguntes al Xavier Pladevall i ell respondrà donant la seva opinió i els seus coneixements. La primera pregunta era parlar, com deia abans, del fort impacte que ha tingut la pandèmia sobre la prevenció de riscos laborals. Evidentment, aquelles persones que han hagut de treballar presencialment, que no ha estat possible que prestessin serveis en la modalitat de teletreball, de la qual parlarem després, però aquelles persones que han treballat presencialment s'han trobat amb la necessitat de ser protegits per les seves empreses, pels seus serveis de prevenció. I això ha donat als serveis de prevenció un protagonisme molt important, des d'avaluar els riscos d'exposició al virus, procurar equips de protecció als treballadors, gestionar les persones amb les vulnerabilitats que l'autoritat sanitària havia establert,
en fi, tota una sèrie de competències que han hagut d'aplicar, a més, molt ràpidament. Per tant, què creus, Xavier, que hauríem d'aprendre? Què és el que hem de pensar de cara al futur? Què han de fer els serveis de prevenció i les organitzacions a les quals pertanyen després del que ha passat durant aquests 13-14 mesos que portem de pandèmia? Quina opinió tens? Pues la veritat és que veient què és el que s'ha fet pel món i com ho han gestionat altres països, crec que tenim que aprendre força, no? No només per la sobrevingut del cas, perquè parlant malament i en plat ens ha enganxat en calces, no? Aquesta variable no la teníem controlada. Teníem un entorn molt estable, es venia fent les prestacions de manera molt sistemàtica, avaluació de riscos, no? Formació als treballadors derivat d'ella. Tot anava molt rodat, molt customitzat. Ha vingut aquesta pandèmia i ens hem tingut, com bé apuntaves, Albert, que reinventar tots. Reinventant-se, però a més, a marxes forçades. Llavors, aquí hem comès errades moltes vegades en improvisació, perquè després parlarem del teletreball, però el primer és dir que això no és teletreball. El que s'ha fet és treballar des de casa. Jo ho dic sempre en les meves ponències. I això és molt, molt diferent, no? Però els prevencionistes i els serveis de prevenció per extensió hem tingut que agafar i assumir una faceta que suposadament no era competència nostra, no? Perquè tot el tema del Covid, no ens enganyem, era un tema de salut pública, no? Evidentment, el Covid no és derivat, el dany no és derivat del treball que jo li assigno en els col·laboradors. Per tant, ostres, el prevencionista s'ha trobat aquí en una situació molt feixuga perquè clar, ha tingut que posar mitjans en matèries i en fets que se li escapaven, no? Una mica al seu espai conceptual. Per tant, responent a la teva pregunta, ostres, tenim que reinventar-nos, estar preparats per aquests canvis de ritme sobtats, perquè ha passat una vegada, però ningú ens assegura que no torni a passar. Per altra banda, la gent ha patit molt i el prevencionista, des de la meva òptica i veient què s'ha fet en altres països, especialment en els països anglosaxons o nòrdics, els quals jo em trec el sombrero en aquest sentit, el prevencionista té, que en molts dels casos se'ns han acusat de tecnòcrates, tenim que fer, i crec que és necessari, posar el treballador en el centre del negoci, que ja no el client, i, per tant, fer una migració gradual i evolutiva a una formació complementària molt més humanística i menys tècnica. Els tècnics, gràcies a Déu, evidentment, com diuen en castellà, de todo hay en la viña del Señor, però realment tenim molts bons tècnics a casa nostra, a Catalunya. Però a vegades sí que trobo a faltar aquest component humanista, aquesta formació molt més vinculada a millorar aquesta percepció del risc, no des d'una vertent tècnica, sinó, repeteixo, molt més humanista. Per tant, crec que els tècnics tenen que migrar cap a aquesta formació complementària més de caràcter humanista, practicant molt més l'escolta activa, practicant molt més la participació i el diàleg, en definitiva, treballant més en equip en el col·lectiu que puguin gestionar. Ja no només entre prevencionistes, que també. Una potentíssima eina posada sobre la taula és el benchmarking. Jo, per mi, és una eina d'aprenentatge brutal que pràcticament no té cost i que ens ajuda a enriquir-se de coneixements transversals. Per tant, el prevencionista, per mi, i per ende, els serveis de prevenció, tant propis com aliens, té que tindre una vertent molt més, una visió, perdoneu, 360 graus, que no estrictament a l'esfera estrictament preventiva. Jo no sé si en això, Albert, contesto a la teva pregunta.
Sí, abans de passar a la següent pregunta, volia comentar als nostres assistents, a les persones que ens estan veient, que si tenen alguna pregunta poden fer-la en el xat que tenen a la seva disposició i que, en finalitzar la intervenció del Xavier Pladevall, podem respondre aquestes preguntes. Per tant, utilitzeu el xat, deixeu aquí les vostres qüestions i al final les intentarem respondre. Parlàvem en general de la prevenció a les empreses, però tu saps que nosaltres som una organització d'una magnitud tremenda, una gran organització en quant a nombre de persones i en quant a dispersió d'aquestes persones que estan repartides per tot el territori de Catalunya. Hem fet un esforç per dotar els serveis de prevenció de més recursos humans de manera urgent, de manera molt ràpida, i hem aconseguit incorporar més personal, però quines altres actuacions creus que la Generalitat en els seus serveis de prevenció propis hauria d'implementar? Bueno, està molt bé. La variable quantitativa, evidentment, és important perquè podrem arribar a un espectre més gran, però, evidentment, en l'era de la tecnologia, doncs no podem obviar que la Generalitat, possiblement, com a gran ent públic, té que invertir en tecnologia perquè realment puguem arribar a més gent i, per altra banda, de millor manera. Vull dir, algú tan senzill com dotar, que després parlarem, no?, del tema del teletreball, però dotar, per exemple, de fòrums de debat a través de streamings, no? Potenciar el factor relacional de la nostra gent a través de també xats o videoconferències, no? Treballar aquesta millora contínua tecnològica, que això ha vingut per quedar-se, ens hem tingut que reinventar, jo el primer, no? Ostres, a l'hora de la veritat, vosaltres m'havíeu demanat ponències en altres ocasions i jo us les donava presencialment, no? I jo, doncs, tothom em ponderava que era bo donar ponències en el cuerpo a cuerpo, no? M'he tingut que reinventar, no? Doncs les noves tecnologies tenen que servir per quedar-se i, evidentment, hi ha que fer una inversió en tecnologia. Per altra banda, home, jo crec que tocaria més que mai. Sí, jo sempre dic que si el pobre prevencionista, i dic pobre perquè té molt a fer i cada vegada en té més, no? Té que ser l'únic, té que ser la voz que clama en el desierto, doncs, escolta, malament rai. Jo crec que en aquesta situació i màxime, si després veiem que l'administració pública, doncs, també treballarà en teletreball, doncs jo crec que hi ha que empoderar, com dèiem, en els comandaments intermitjos, i donar-los aquest vernís preventiu que no sempre hem aconseguit que tinguessin, no? Per altra banda, ja ho he comentat, un component molt més humanista, aquest complement formatiu dels tècnics i metges, que sempre parlem del tècnic, però no ens oblidem del metge de vigilància de la salut, no? Vull dir, aquest component humanista, hi ha molta gent que està patint i després ho veurem, no? Vull dir, el gran problema que tindrem ja no és la crisi mèdica, ja no és la crisi econòmica, que evidentment també ens afectarà. Aquí la onada psíquica que ens deixarà la pandèmia, ostres, serà devastadora, no? De fet, nosaltres tenim un estudi que hem fet a més de 32.000 treballadors, on, bueno, uns teletreballaven i uns altres no, però l'estat ansiolític de la gent, pues, evidentment, està molt més crispat i alguns ja han passat de la curva de crispació i estan en caiguda lliure, no? Llavors, podem trobar-nos amb moltes més baixes, si no ho treballem bé, això. Per altra banda, podem trobar-nos
que evidentment no és el mateix gestionar des de la presència que gestionar en la distància. Per tant, jo crec que si volem realment arribar a tothom i qualitativament tenim que treballar molt i molt bé tota l'esfera de gestió en la distància per intentar mitigar les conseqüències derivades d'això. Per tant, una altra cosa a treballar, repeteixo, és l'empoderament d'aquests comandaments per ensenyar-los com gestionar la seva gent en la distància. Històricament, ja no dic Catalunya, però Espanya fins i tot ha sigut un país on hem gestionat les promocions de la nostra gent pues, o per ser molt bé o en el que feia o per ser l'antiguo del lugar. No? Això què és el que passa? Que no hem tingut en compte les dots de lideratge dels nostres comandaments intermitjos en gran mesura. No? Per tant, jo crec que passa tot això per un empoderament d'aquests comandaments intermitjos per una banda, gestionant en la distància i, per altra banda, gestionar des d'una òptica molt més humanista perquè en el segle XXI la gestió qualitativa de les empreses passa per empoderar els comandaments, ja siguin alts o baixos, i, per altra banda, per posar el treballador en el centre del negoci. No? Per tant, treballar tot el tema del lideratge no només de prevencionistes, de metges, sinó també de comandaments intermitjos. I, per altra banda, i en això ja acabo de contestar-te la teva pregunta, jo crec que no podem obviar a l'estat de crispació col·lectiva o a l'estat ansiolític que es pulsa al carrer, i això entra dintre de l'organització de la Generalitat, per suposat, perquè està allà. Per tant, jo apuntaria el que estan fent els països anglosaxons i els nòrdics i, bueno, de caràcter voluntari, fer campanyes de sensibilització de la conveniència de passar testos emocionals per poder pulsar els comandaments i els prevencionistes i els metges a l'estat emocional de determinades seccions, bueno, de tota l'organització, però per posar-li punt focal en micro, no? Per mirar cada secció a l'estat emocional de la seva gent i a partir d'aquí amb voluntat de millora, amb voluntat de ser útil i arropar en el treballador perquè se senti atès, pues poder anticipar-nos a factors estressors desmesurats o a caigudes en barrena i depressions. Per què? Pues perquè tenim col·lectiu de gent, no? Homes i dones, que han perdut familiars volguts i no s'han pogut despedir, perquè a l'hora de la veritat tenen el treball no els hi condeix igual i si són responsables, pues igual perquè els hi condeixi el temps, tenen, o sigui, perquè els hi surti el treball endavant, tenen que treballar fins i tot més hores. No, no tenim assimilat aquí una llei de desconnexió, no? I que a tal hora s'apaga l'ordinador. Ho deixem en mans de la persona i a vegades també doncs, ponderem en gran mesura que aquesta persona doncs, treballi fins i tot més hores. Un dia no passa res, però un a l'altre li comporta problemes de conciliació familiar igual i pot arribar a perdre la parella derivat d'aquesta responsabilitat que s'autoimposa. Això és molt ampli, per tant, aquest pulsar la situació periòdicament, no sé, cada 3 mesos, cada 4 mesos. Això anirà molt bé per tindre controlat el tempo de cada secció i poder generar l'antídot abans de que ens exploti en els morros. Jo no sé si en això contesto la teva pregunta, Albert. Sí, gràcies. Anem, per tant, a entrar en l'altre dels temes que ens ocupaven avui, que és el del teletreball. El teletreball és una conseqüència directa en una organització com la nostra, és una de les conseqüències directes de la pandèmia. Però un teletreball, que alguns ni tan sols volen dir-li teletreball, que ha estat forçat, que ha estat implantat pràcticament d'un dia per l'altre, amb un esforç tecnològic impressionant per part de l'organització i amb un esforç també per part del personal que
un dia va anar a treballar presencialment i el dia següent havia de treballar ja des de casa, però no com estava previst, d'una manera progressiva, regulada, tranquil·la, sinó 5 dies a la setmana treballant des de casa seva, des d'una segona residència, des de qualsevol altre lloc on tingués una bona connexió wifi. I això s'ha perllongat durant doncs ja 14 mesos. 14 mesos portem així. Quins riscos psicosocials creus que han aparegut a les organitzacions com a conseqüència d'aquest teletreball, si és que li podem dir així, forçós, que ja portem des de fa 14 mesos? I en segon lloc, creus que quan arribem a una situació, com deia la secretària, entre cometes, de més normalitat, amb un teletreball de 2 o 3 dies per setmana, aquests riscos psicosocials minvaran i tornarem a una situació emocional més normal? Bueno, agraeixo aquesta pregunta perquè ve una mica a col·lació en un estudi que hem fet. Jo des de fa anys, porto 30 anys dedicat al món de la prevenció i sempre m'ha agradat la investigació, no? I comparar els resultats que tenim aquí en el que s'està fent als diferents països del món, no? La veritat és que el fet de donar conferències per tot el món em permet pulsar la situació, com ho viuen i com ho digereixen, no?, altres països. I aquesta comparança és molt útil perquè, evidentment, no per copiar-ho sistemàticament, perquè hi ha que adaptar-ho al caràcter mediterrani, que és totalment inversemblant, no?, respecte a les cultures nòrdiques o anglosaxones, no? Però hem fet, com us deia abans, un estudi a més de 32.000 treballadors, dels quals havien més de 20.000 que estaven teletreballant. Llavors, hem analitzat la diferència entre els efectes que han tingut en les empreses que ho han gestionat bé, tot aquest teletreball, que no m'agrada dir teletreball perquè, repeteixo, ho he apuntat en el minut 1 de la meva presentació. Això és treballar des de casa, que no teletreball. Teletreball serà quan acabi l'estat d'excepció, que a partir d'aquí entrarà en solfa la llei del teletreball. Això ha sigut, com tu bé apuntaves, d'avui per demà, anar-nos a treballar des de casa i treballa on tinguis millor cobertura d'internet. I això, evidentment, no ha estat planificat, no hem mirat les competències TIC dels nostres col·laboradors, no hem mirat si tenia o no tenia ordinador ella a casa seva i quin era i quin processador tenia. Per tant, a vegades doncs, fem treballar connectant-se en un servidor, aquest servidor té microtalls constants, no li condueix el temps, la persona, evidentment, es desespera. No? Per altra banda, els comandaments, doncs, molts d'ells demanen la mateixa productivitat, i abans ho he apuntat, no? Per poder treure el col·laborador en els mitjans que té, doncs, té que invertir més hores del seu propi temps, i això també li genera tensions a casa, no? A mi m'agradaria donar-vos una sèrie d'apunts, no? La conseqüència d'aquest treball sobtat, forçós des de casa, el resultat de l'estudi de la gent que està en teletreball, repeteixo, jo crec que 32.000 persones és una mostra més que àmplia, 32.000 persones a Catalunya, l'estudi està fet només a Catalunya. Els treballadors que estan en teletreball, de mitja diuen que ha caigut la seva productivitat un 18%. El 37% considera que la seva relació en el seu comandament directe ha empitjorat. Ostres, un enrariment de la relació en el meu cap d'un 37%, cuidado, cuidado, cuidado. La qualitat de servei al client, ens diuen que ells mateixos s'ho ponderen, s'ho valoren. Ells creuen que la qualitat d'atenció al client ha caigut un 36%.
la relació en els seus companys ha caigut un 35%. Escolta, en un país mediterrani, on quan sortim de treballar ens relacionem amb els companys, on dintre del propi treball anem a fer una cigarreta o anem a fer un cafè a la màquina del cafè. Ostres, som un país de contacte el nostre. Per tant, aquest factor no relacional i que les empreses no han sabut anticipar-se i potenciar, doncs jo què sé, el vermut del divendres i un quart d'hora abans d'acabar la jornada doncs ens relacionem tots. O, bueno, networks entre els treballadors, networkings virtuals, no? O workshops, no? Això ha pesat molt en el component emocional de la nostra col·lectiu treballador, no? Homes i dones, no? I això ha fet que caigués en gran mesura la motivació pel treball. Que, evidentment, ostres, quan això cau, doncs tots sabem que tenim després per recuperar un treballador desmotivat tenim que suar bous i esquelles, no? Per tant, ostres, això ha suposat una caiguda del rendiment i evidentment, això ens passarà factura. Un deterioro de l'estat emocional de la persona. I per això jo us deia que realment això serà la tercera onada i que trigarem temps, eh? Els experts, jo no sóc expert en aquesta temàtica, però els experts em diuen que per recuperar l'estat emocional que teníem abans podem trigar, francament, entre 8 i 10 anys. Alguns diuen que més. Jo no sóc alarmista, no sóc catastrofista, però és igual, 8 anys, escolta, per tornar a tindre l'alegria que teníem, cuidado que tindrem que suar els comandaments, els prevencionistes, els metges, vull dir, les infermeres, no? Vull dir, ostres, per tornar a injectar aquesta alegria dintre de l'organització. Per tant, això és una assignatura pendent que tenim en aquest moment i que tenim que treballar, i tenim que treballar ja no de portes endintre, sinó veient què estan fent, el que us deia abans, benchmarking, que és una potentíssima eina que no costa calés, què estan fent altres organitzacions i realment els hi estan funcionant molt bé. Mireu, us poso un exemple. Jo fa 20 anys que treballo pel govern cubà. Jo vaig ser possiblement el primer que vaig posar el peu allà i estem treballant des de salut pública tot el tema emocional dintre dels estaments públics, no? Com bé sabeu, és un país comunista. Escolteu, ja tenim previst que a partir de setembre agafar i treure una disposició que totes les senyores que treballin pel govern, els dies que tinguin la menstruació, doncs tindran una flexibilitat horària. Això és importantíssim. Importantíssim per què? Doncs perquè, ostres, tenim que posar el treballador en el centre del negoci. I, evidentment, si volem donar un bon servei, en aquest cas, el govern cubà, el gran servei que dona és el turisme, no? Perquè la indústria poc els hi queda, no? Llavors, doncs, totes les persones, totes les senyores, quan tenen el període, doncs tindran la capacitat de poder agafar i 2 hores de la seva jornada, aquells 5 dies, doncs, poder recuperar-la en el proper mes. Doncs, escolteu, a vegades els tachem de país tercermundista, però, escolteu, jo em trec el sombrero. Ja m'agradaria aquí tindre-ho per tots nosaltres, no? Vull dir, la imaginació al poder i veient com s'està fent en altres llocs, podrem agafar i gestionar molt més assertivament l'estat emocional de la nostra gent. A partir d'aquí, evidentment, la realitat és la que tenim i els mitjans és els que tenim i ens agradaria a tots poder fer més. Però no ens enganyem, només treballant en equip, només empoderant a la nostra gent, només activant el pensament creatiu i implicant-se a tots, podrem tindre resultats millors dels que hem vingut tenint fins ara. Per què? Perquè estem en un entorn nou
i, evidentment, ens agafa a tots que no tenim històric. Per tant, mirem què fan els que els està funcionant, mirem els mitjans que tenim, coneixem molt bé els nostres treballadors, per això abans, treballadors, treballadores, gènere sexual. Per això abans us deia que el prevencionista té que girar molt més a un humanisme, menys tecnòcrata i més proper a la persona, més conèixer igual els comandaments, quines necessitats té, en quina situació està, i evidentment des del coneixement podrem gestionar molt millor. Albert, jo no sé, igual m'he enrotllat molt i no t'he contestat exactament a tot el que m'havies demanat. M'he deixat alguna cosa? No, força interessant. Volia també preguntar-te per una de les qüestions que més preocupa ara mateix als serveis de prevenció a la Generalitat, a totes les empreses, però a la Generalitat de Catalunya concretament, és l'avaluació de riscos. L'avaluació de riscos dels llocs de teletreball, entenent, a més, que el teletreball no és només treballar des de casa, sinó que el teletreball pot ser treballar des de, com deia abans, una segona residència, des de casa d'un familiar, des de qualsevol local on hi hagi una bona connexió wifi. Com creus que en una organització com la nostra, com deia abans també, de gran magnitud i molt dispersa, com creus que podríem fer aquesta avaluació de riscos del lloc de treball i també la psicosocial, evidentment? Bueno, la psicosocial, clar, va per una altra banda, no? Parlem primer d'una després de l'altra, no? Anem a veure, si mirem què s'està fent pel món, evidentment, nosaltres aquí, en el millor dels casos, donàvem un test i li feien complimentar la persona. Inspecció ja ens ha dit que això, a partir d'ara, quan surti la nova llei del teletreball, això no ho admetrà. I és normal. Per què? Perquè el que està fent el checklist no és un professional i, evidentment, l'avaluació de riscos es tracta d'ensemblar el que seria la persona, la màquina i l'entorn. Llavors, clar, casa seva, doncs cada un té la taula que té la cadira que té el sofà que té. Llavors, clar, treballant amb tot el carinyo del món, i perdoneu la vulgaritat de l'expressió, però si jo em foto treballar com un conill en un sofà que em quedo enfonsat, i dic un conill perquè, clar, em quedo, hi ha sofàs que són molt còmodes, doncs per fer la siesta o per veure la tele, però evidentment estar treballant allà a les 8 hores de la jornada, doncs al cap de dues hores ja em fot mal tot. No? Llavors, clar, el checklist el donàvem per passar en els nostres col·laboradors. No? Vinga, fantàstic. Home, millor això que res, però a ningú se li escapa que aquella persona, com hem dit, no era un professional i que a vegades s'ho prenia com un compliment de la confecció d'aquest checklist com un compliment d'un requisit burocràtic administratiu. No? Llavors, vinga, va, tot li fotia que era perfecte i a córrer. Si mirem com s'està fent en altres països, com s'està fent? Pues, depèn de la partida pressupostària que tenim, però la dotació de webcams i que per streaming estigui connectat el tècnic i tindre una entrevista personalitzada en tots i cada un dels treballadors, evidentment degudament prioritzada per factor risc, o per edat, per exemple, no? Perquè l'edat també és una variable limitant, no? Doncs els meus problemes de cervicàlgies o lumbàlgies derivats de la meva edat, això no és derivat del treball, això és enfermedad comuna, però evidentment establint un criteri de priorització, la intervenció es pot fer a través de la tecnologia. No? Els països nòrdics, jo que estic molt en contacte en Noruega, en Finlàndia i en Suècia, ho estan fent els tècnics, avaluen a través de control remot.
en alguns dels casos, bueno, la sofisticació és brutal. Sabeu els focus aquests de llum, per quan vas a fer running per la nit? Pues, bueno, pues això és una webcam i el senyor que està... Bueno, hi ha webcams itinerants, no? Exactament el mateix format, eh? Us poso un exemple, eh? Us podria aquí avorrir i parlar fins demà, eh? Si us interessa, pues, tenim una sentada i en tu, Albert, i el dia que vulguis, pues, ens veiem i et dono alternatives, no? Però perquè ho entenguem, no? Lo de les noves tecnologies. Pues, igual que aquelles tires que tenim aquí en un foco per quan anem a córrer per la nit, pues, aquest foco, en vez de ser un foco, pues, és una webcam. De tal manera que bueno, pues, el tècnic se connecta per streaming i automàticament per Bluetooth està veient a l'entorn de la persona i fa l'avaluació de riscos en remot. Això és un exemple. Hi ha que invertir en tecnologia, hi ha alternatives, però la imaginació, el poder. No? Evidentment, les webcams aquestes són itinerants perquè no té sentit de que anar regalant webcams a tots els treballadors de l'organització per un dia que el tinc a fer servir. No? Pues hi ha una partida de... Depèn de lo gran que sigui l'organització, de webcams d'aquestes, i el prevencionista còmodament des de casa seva va avaluant cada un dels llocs de treball. Per què? Perquè veu la interacció amb entorn màquina. Jo no sé si en això contesto a la teva pregunta, Albert. Si és així, llavors ens passaria al tema de Sico. Sí. Evidentment és una possibilitat, però clar, estem parlant d'una organització com és la Generalitat de Catalunya amb uns quants desenes, per no dir més de 100.000 treballadors. Llavors, clar, això de la webcam en una magnitud com la nostra pot sonar als nostres oients com una cosa una mica... Ciència-ficció. Ciència-ficció. Sí. Bueno, una altra alternativa passa per empoderar a molts dels treballadors en coneixements, donar-los, també ho estan fent així, altres països. El sistema anglosaxó passa per empoderar i donar-li una formació específica que ells, el curs, el que aquí seria el curs bàsic de prevenció, en una dotació específica de coneixement per confeccionar una avaluació de riscos simple en el treballador. Llavors, clar, ja no fot un checklist. Està preparat aquella persona, fot un curs, no? On l'ensenya específicament a poder fer aquesta avaluació de riscos i el prevencionista l'únic que fa és revisar-la. Llavors ho documenta en filmacions, ¿vale? O sigui, no és que donem per bo el que fa la persona, sinó que avui en dia, qui més qui menys, té un mòbil. I, per tant, el que fa és filmar la persona en el seu mòbil, tot el seu entorn, se l'empodera per fer l'avaluació de riscos i visualitzant la filmació i visualitzant doncs, l'avaluació de riscos feta pel treballador degudament empoderat, el prevencionista la valida. Això seria una altra alternativa, per això t'he dit que la imaginació en el poder, no? Podem aquí tindre forces alternatives per poder cobrir aquesta necessitat. Aquesta suposo que t'encaixa una mica més. No? Una mica més, sí. Passem, si et sembla, als riscos psicosocials i la seva avaluació. Jo crec que en aquest moment és imprescindible, no? O sigui, el psico era, com diuen en castellà, l'eterno olvidado, no? Vull dir, tot i que sé que vosaltres ja ho heu treballat, això, no? Però parlo de la gran quantitat d'empreses, perquè no ens enganyem, Catalunya està basada en la microempresa, no? La petita i mitjana empresa, però molt més de petita que de mitjana, no? El tema del psico era l'etern oblidat i degut a la situació que tenim ara, vaja, ha agafat un paper preponderant brutal. Ja et dic, aquest estat ansiolític que tenim en aquest moment fa que passi per davant de tot. No?
qui més qui menys, la seguretat i la higiene ja la té perxejadeta, eh? I per tant, l'ergonomia, bueno, doncs encara grinyola una mica, però en aquests moments el que grinyola del tot és el psico, no? Per tant, això ha convertit de que l'eina preponderant i prioritària que us recomano en aquest moment, evidentment, és l'estudi psicosocial. I el que us he dit abans, abans fins i tot de l'estudi psicosocial, anar controlant l'estat emocional en què estan els treballadors i treballadores de les diferents seccions, jo per mi és base per poder agafar i garantir el servei en el consumidor, en el client, i per altra banda per poder gestionar des del bon, com diuen els americans, no? Good flavor, no? Bueno, buen clima, el buen ambiente, no? Des d'un estat emocional enrarit o crispat, si tots estem hipersensibles i a la primera que em diuen doncs mossego, doncs evidentment això suposarà un gran deterioro del clima laboral, no? Per tant, dos eines bases, per mi en aquests moments els dos pilars de la prevenció, de la reentré, no? A treballar en una certa normalitat passa per controlar l'estat emocional periòdic de la gent a través de tesos, que es processen, hi ha un programa que es processen i et diu pues, en cada secció una mica com està cada col·lectiu i té intervencions específiques en aquelles persones que més ho necessitin, no? Paral·lelament a tot això, evidentment, tindre una visió 360 de l'organització i no fer-ho a l'estudi psicosocial una vegada i nunca más se supo, no? Pues fer-ho en certa regularitat, no sabria dir-te en quina, no? Pues dependrà de la casuística de l'empresa, no? Però com a mínim, jo la faria com a mínim minimorum cada dos, màxim tres anys. I si pogués ser, ostres, jo us abogaria fer-ho anualment. Fins que no tornem a la situació de normalitat. Evidentment, som persones, les persones som energia, som química individual, aquesta energia es transmet, s'irradia i des de les tensions emocionals, des de les tensions psicològiques, evidentment ens compliquen la ja complicada posta en escena de poder treballar en el dia a dia en aquestes condicions, no? Per tant, sí o sí hi ha que apostar pel psico. Sé que tots els tècnics de prevenció i tots els metges i infermeres que teniu en el vostre equip posen el seu cor en el seu treball diari, però refrescar-li aquest vernís psico, no? Invertir en formació per tots ells també serà molt útil a l'hora de la veritat per entendre la casuística de cada un i millorar el sistema de gestió preventiu intern de tots els departaments de la Generalitat i, per ende, donarem eines per poder combatre o minimitzar aquest factor risc en els comandaments intermitjos, que a l'hora de la veritat, per mi, jo no sé si tu compartiràs amb mi, Albert, però són els que porten el dia a dia de la prevenció de l'organització. Els nostres tècnics, per bons que siguin, i tu, que em consta que la toques molt bé en matèria preventiva, no ets l'esperit sant, no pots estar darrere de cada persona en cada moment i cada lloc. Per tant, jo abogaria per un empoderament, un refrescar els coneixements dels temes de psico a tot el col·lectiu prevenció, que no només en els tècnics, metges i infermeres també, i paral·lelament a tot això, des d'aquest empoderament donem eines per la gestió del dia a dia d'aquests comandaments que són els que porten el dia a dia de casa nostra. Jo no sé si això vols matitzar alguna cosa, Albert, o vols preguntar-me quelcom? No, sí, és cert que... A més, hi ha alguna pregunta al xat que incideix sobre això que acabes d'explicar. Ara passarem a les preguntes del xat.
Bueno, abans de tot, donar-te les gràcies per les teves opinions, per la teva exposició. I ara, si et sembla, et traslladaria les preguntes que hem rebut al xat d'aquesta sessió. La primera és un comentari perquè la primera vegada que t'has referit als tècnics, has dit tècnics i metges, i hi ha una persona que ens comenta que també la infermeria del treball, però després en les següents expressions ja has parlat de metges i d'infermeria. Bueno, col·lectiu mèdic, em referia, perdoneu, la discriminació no està fet intencionadament. Quan parlo de metges, per mi és el col·lectiu mèdic de l'organització i aquí per mi és un calaix de sastre perquè no, per mi no hi ha cap diferència entre un metge, ja sigui o no especialista, o una infermera, ja sigui o no especialista en medicina del treball. Tots són persones que se deixen la seva pell cada dia intentant fer la vida més fàcil i més saludable i segura en el col·lectiu treballador. Per tant, repeteixo, perdoneu la no diferenciació, però ho tinc tan interioritzat, que és el col·lectiu mèdic, que no he caigut en matitzar-ho. Disculpeu. Molt bé. Sobre precisament el que comentaves dels comandaments, hi ha un altre comentari, no és ben bé pregunta, sinó comentari, que ens diu que aquests comandaments, si penses que haurien de rebre pautes per gestionar el retorn a un treball presencial, per si el personal, tot i la vacunació, tot i les mesures de seguretat, pot ser s'incorporarà amb una certa por. Sí, sí, segur, segur. Vull dir, sense cap dubte. Jo crec que és molt convenient donar-los una sèrie de pautes als comandaments intermitjos per poder gestionar la seva àrea de competència des d'aquesta òptica preventiva psicològica, no? Per què? Perquè no ens enganyem, no tothom és igual de sensible, no?, envers a la situació actual, no? Sempre hi ha qui relativitza les coses i no els hi dona importància i qui ho pateix i en alguns casos fins i tot vehementment en la seva pell, no? Aquest estat de, ostres, em diuen que estem vacunats, però coi, les vacunes, doncs, ostres, aquí ve un Covid d'una altra procedència, com ara teníem por del Covid que procedeix de l'Índia, no? I escolta, serà suficient la vacuna que tinc? No, bueno, doncs aquest estat ansiolític en el que vivim, el comandament té que tindre eines. Evidentment, no és un professional de la prevenció i molt menys de l'especialitat psíquica, no? A partir d'aquí, és el que diem, cada un viu d'una manera diferent en la seva pell i crec que és no convenient, és que és imprescindible donar eines en aquests comandaments intermitjos per poder gestionar les emocions que s'hi generin a la gent del seu equip, homes i dones, no? Molt bé, anem ja esgotant el temps que teníem previst. Hi ha algun comentari i pregunta més que m'agradaria tenir temps de fer? Hi ha algunes persones que ens demanen si es pot consultar aquest estudi que parlaves de les 32.000 treballadors i treballadores, si es pot veure, consultar en algun... Jo te'l passaré tu. Home, evidentment agrairia que no fuese de mano a mano, amor ligero, no? Perquè hi ha un treball d'investigació importantíssim aquí. Aquest estudi l'hem fet nosaltres des d'Acció Preventiva i des de l'Institut d'Intangibles i, evidentment, jo te'l passo a tu, Albert, no hi ha cap problema i que el puguin consultar, però us agrairia que li féssiu un bon ús si no fos de domini públic, no? Perquè, repeteixo, a vegades em trobo que vaig a donar ponències i, cony, foten servir les meves slides no s'han molestat ni a treballar-ho, no? Llavors, repeteixo, el tindràs tu, Albert, jo te'l dono a tu, te l'envio ara mateix quan acabem i tu, a qui pugui interessar-li, doncs, evidentment, li pots ensenyar sense cap problema. Bé, més preguntes sobre el tema de l'avaluació de riscos. Hi ha una persona que ens pregunta si hi ha algun país que coneguis
en el qual els tècnics de prevenció vagin presencialment al domicili del treballador a fer aquesta avaluació? Bueno, en estaments públics no. Per què? Perquè sou molt grans i, clar, necessitaries aquí la legió estrangera de romans per poder anar personalment. Home, si a algú li ha sortit alguna patologia sobrevinguda derivada del teletreball, pues, evidentment, llavors ens caldrà una intervenció personalitzada. Però no sé quants tècnics tens en aquest moment dintre de la Generalitat, Albert, però a l'hora de la veritat és que, clar, si sou 10.000, no sé, que teletreballin no sé quants, és que ni en 10 anys acabaries, no? No, per empreses petites, sí. Bueno, petites, fins a 3.000 treballadors, sí, que conec diferents països que envien el prevencionista a casa per temes de teletreball. Per exemple, Noruega ho està fotent i Suècia ho farà en breu. Dinamarca ho ha aprovat i ha optat per una opció mixta. Però, clar, vosaltres el problema que teniu és la gran quantitat de gent que podríeu estar teletreballant. Llavors, clar, vaja, o quadripliques la plantilla o em resulta difícil veure-ho en un escenari lògic a curt plaç. D'acord. Més qüestions, que ara sembla que les persones s'estan animant a fer preguntes. Hi ha algun comentari, alguna pregunta sobre el tema de l'avaluació de riscos psicosocials? És clar, els mètodes que tradicionalment utilitzem a la Generalitat, que serien bàsicament el PSQCAT i l'EFESICO, no són mètodes que estiguin d'alguna manera preparats per ser utilitzats en un entorn telemàtic, no? Aleshores, ens pregunten si hauríem d'enviar el qüestionari a casa de les persones o elaborar una eina web que permetés respondre a aquests qüestionaris de manera telemàtica. Bé, ja dic, amb els mètodes tradicionals que fem servir a la Generalitat sembla que hi hauria alguna dificultat per donar resposta a aquesta necessitat. Bueno, mentre garantitzem la confidencialitat de les dades, qualsevol sistemàtica pot ser vàlida, no? Jurídicament, jo, bueno, per formació base, una de les carreres que tinc és la jurídica i te puc assegurar que no hauria cap problema sempre i quan garantíssim la confidencialitat de les dades. Sí que és veritat de que sistema d'avaluació de riscos psicosocials ha contemplat a data d'avui el teletreball en la seva plena dimensió del cas. Per tant, hi ha analistes com l'EFESICO, com qualsevol mètode d'avaluació de riscos psicosocials tindria que ja anar-se posant les piles en fer algun petit vernís de modificació per contemplar aquesta nova realitat. I quan ara ens trobem, doncs dius, ostres, i com no se'ns ha ocorregut abans? No? Pues aquesta és una assignatura pendent que tenim, que a l'hora de la veritat tindrem que ser diligents i sortir, com diuen, no? de l'atolladero, no? Pues, lo abans possible, perquè evidentment és una realitat, no contempla aquesta activitat, vale? O a l'estat emocional que deriva de l'activitat. Bé, també hi ha altres comentaris sobre determinats col·lectius específics que s'han considerat essencials, el que vol dir que han estat treballant presencialment i que han patit un desgast important. Concretament es parla aquí en un comentari del col·lectiu de presons, però ho podríem estendre... La policia també estaria igual, per exemple. Exacte. Ho podríem estendre a altres col·lectius. Aleshores, tant des del punt de vista de la prevenció de l'exposició a la malaltia com des del punt de vista psicosocial, ens demanaven si hi ha alguna mesura específica per a aquests col·lectius
que no només han de treballar presencialment, sinó que, a més, amb unes feines i unes tasques realment complexes. Bueno, jo crec que dintre dels cossos de policia i de presons, evidentment, han donat el millor de si mateixos, però, evidentment, a vegades per convicció i a vegades per obligació, però, evidentment, el primer que tindrien que fer és mirar una vegada això ho tinguem mitjanament normalitzat, o sigui, dintre de 4 dies, el que dèiem dels testos emocionals, no? Hi ha molta gent que ha patit, Això hem fet un treball, he participat, no l'he liderat jo. Jo he estat assessor a l'hora de la veritat, per veure com ho fèiem i com no ho fèiem. En un cos de policia que per respecte, evidentment, doncs no diré sense la seva autorització, vam detectar que tenien serios problemes emocionals derivats de l'exposició descontrolada. No? Per què? Perquè els hi toca fer intervencions en una campa on estan 300 tios fotent botellón, no? On no porten mascaretes, no porten res i clar, hi ha un risc, o sigui, hi ha una por escènica i han patit en molts dels casos, por escènica però en silenci, no? Llavors, seria importantíssim, al meu entendre, la millor eina seria en aquests col·lectius fer-los pues una bateria de testos emocionals per veure en quina mesura això els hi ha deixat empremta, no? Entre altres coses perquè tornin aquesta normalitat, aquest equilibri emocional o abans possible, perquè depenem d'ells, no? Vull dir, són tremendament útils, sense ells pues, el sistema grinyolaria i els necessitem en plenes condicions, no? Llavors, el fet de veure quina factura això els hi ha passat i posar lubricant el abans possible, jo crec que és una tasca pendent que tenim i que tenim que portar cap endavant el abans possible. També ens demanen, abans, en la teva exposició, has parlat del, a veure si ho dic bé, benchmarking. Sí. I ens pregunten exactament en què consisteix. Bueno, el benchmarking no és nou, Vull dir, és agafar i reunir-se amb gent, en el vostre cas, doncs en altres administracions, i escolta, tu què has fet per poder reconduir aquesta situació? I juntant-se, doncs, 2, 3 organitzacions diferents i aprendre tots de tots. Tenint en compte una cosa, de que el que li ha funcionat en un altre per reconduir la mateixa situació que jo tinc no és una garantia de que si ho copio sistemàticament el que ha fet una altra administració pugui reconduir-ho en la meva. Vull dir, és una molt bona manera, que no costa calés, de relacionar-nos i de nutrir-nos d'eines que han aplicat altres i que els hi han funcionat. En base a això, aquestes eines me tindré que qüestionar i mirar si s'adapten o no al meu col·lectiu. Per exemple, aplicar... us poso un cas concret que és la millor manera de que se decodifica el tema. No? Escolteu, si jo aplico sistemàticament, Espanya és un país que mira molt del mirall americà. No? Perquè, hòstia, sembla que tot el que vingui d'Estats Units, cony, està beneït. No? I a l'hora de la veritat, pues, ostres, no. Per què? Perquè tenim una cultura mediterrània i aquells bons senyors de l'altra banda del xarco, pues, quan van al parvulari, els hi donen classes de seguretat vial. En un tricicle els hi ensenyen de que hi ha que parar en el passo cebra i ser respectuós en el vianant, parar-se en els semàforos i no anar excedits de velocitat. O, jo què sé, quan estan a primària, els caps de setmana porten cookies a la família i el que no us diuen és que les fan el divendres, però que el dijous han passat per una sessió de seguretat a la cuina, cuidado que això crema i que això
punxa, no? Llavors, clar, aquests senyors o senyores, quan surten i s'incorporen al món laboral, doncs no concebeixen fer-ho d'una altra manera que no seguint les normes de seguretat, no? Doncs clar, si tu algú dels Estats Units ho aplica sistemàticament aquí, doncs igual ha funcionat molt bé allà per la cultura que hi ha allà, però aquí no. Llavors, per no allargar-nos més i que anem apretats de temps, el benchmarking és relacionar-te con homónimos, en homònims d'altres organitzacions per veure com ells han resolt una determinada problemàtica i entre tots aprendre. Vale? Emportant-se cap a casa nostra eines a la butxaca per després veure si es poden aplicar, si no es poden aplicar i si s'apliquen en quina mesura. No sé si en això contesto, Albert, la teva pregunta. Sí, sí, perfecte. Hi ha una reflexió aquí que em sembla interessant i és en el tema de l'avaluació de riscos dels llocs de teletreball, quan es tracta del domicili de la persona, hi ha una reflexió que es refereix, suposo, a la possibilitat de visitar presencialment aquest lloc de treball, però també imagino que es referirà a la possibilitat que comentaves de fer un vídeo de les condicions de treball. Comenta una persona el dret a la intimitat de la persona i del seu domicili. Aquí quedaria compromès? O... Perquè, clar, tenim lleis que ens obliguen a fer unes coses i unes altres que ens obliguen a respectar uns drets. Sí, sí, evidentment. El primer que tenen que aclarar-se són els legisladors a veure què coi volen, perquè dues lleis a vegades són antagòniques, no? Llavors, bueno, anem a veure. Jo abans he comentat de que tenim que arropar-ho tot en campanyes de conscienciació. Si en el treballador o la treballadora li fem veure el benefici, li projectem el benefici que li suposarà, sí? Doncs, evidentment, es prestarà més a col·laborar. Quin dubte cap. Per altra banda, tenim aquí, quan fem les avaluacions de riscos, tenim dos estadis. Un, avaluar el lloc estricte a on treballarà majoritàriament, que entre no tindre res i tindre això, pues ja és mucho, fins que no s'aclarin els legisladors, ¿vale? Perquè ningú s'oposa, bueno, que jo conegui, si realment diu la llei de prevenció que, o les modificacions pertinents que ara sortiran, que això hi ha que fer-ho d'una determinada manera, evidentment no cal que foti un vídeo per tot el pis i pel menjador. D'entrada, regulem el lloc crematístic on passa major quantitat d'hores al dia. Pues en una habitació no cal que filmi tota l'habitació. Coi, que només filmi la taula, perquè estem parlant de la interacció hombre entorno màquina, no? Per tant, escolta, si avui en dia treballem en un ordinador, pues la taula, el pla de treball i l'ordinador, i repeteixo, l'entorn més circumscrit. A partir d'aquí, evidentment, jo no crec que ningú, o salvo honroses excepcions, posi oposició a la filmació d'això. Si posés oposició, bueno, doncs nosaltres, com sempre, tindrem que tindre lligat per escrit la renúncia d'aquell treballador. Igual, exactament igual jurídicament que les revisions mèdiques, no? El renunci, diu, no? Però el que està clar és que tenim que tindre o avaluat o una renúncia. Doncs el mateix que les revisions mèdiques. Passada la revisió mèdica o renúncia, perquè si no, evidentment, estem en risc. Si aquell senyor o senyora, derivat de la interacció amb entorn màquina, pues li surt una lesió, ja no diguem si en el temps és incapacitant perquè se li cronifica, pues tindrem un senyor problema. Pues, evidentment que sí. Que la cosa, la persona, fruit d'aquesta campanya, per això repeteixo, campanyes per arropar qualsevol canvi, hi ha que arropar-ho en una campanya de comunicació, principi bàsic de relacions públiques. Hacerlo bien y hacerlo saber. Això ho tinc claríssim. Evidentment, quan tu a la gent li es projectes els beneficis que tindrà, quan ho tangibilitza el benefici, és molt més fàcil que col·labori. A partir d'aquí, doncs el pla de treball circumscrit, jo crec que el 85% de la gent no posarà oposició.
a partir d'aquí tindrien que, si fem les coses bé, i aquí dependrà de fer-les bé a la voluntat de la persona, doncs escolti, en quins altres llocs de treball a casa seva també pot treballar? Doncs coi, miri, la taula del menjador o en el sofà de casa meva. Doncs no cal que evidentment li filmis el traster, no? L'habitació del seu fill. Bé, jo quasi que per finalitzar i agrair-te la teva col·laboració i la teva presència avui aquí amb nosaltres, hi ha un darrer comentari que m'agradaria traslladar-te, i és un tema d'una gran que està generant una gran polèmica, no? Que és els mitjans d'una banda tecnològics i d'una altra banda mobiliari, etc. Qui assumeix el cost? La llei de teletreball ho deixa meridianament clar, no? Vull dir, clar, s'entendrà per teletreball treballar dos dies a casa, dos o més, no? Llavors, pues clar, qui assumeix el cost? Home, clar, si tu li preguntes al treballador, pues evidentment, treballador, treballadora, gènere sexual, pues fotrà la carta als Reis, no? Vull dir, però, evidentment, jo crec que aquesta llei del teletreball neix viciada, i perquè realment, com aquí apuntava en el xat que ho acabo de veure, la renúncia del treballador a l'avaluació no té lloc en la normativa. Té tota la raó, però el que no sabeu és que ja hi ha una oposició de la patronal importantíssima i bueno, s'estan... A mi m'han posat en una taula d'experts per dir la meva, per això sé que s'estan qüestionant el fer algun vernís, alguna modificació regulada en una anexa posterior, perquè si no és realment inviable. No? Perquè ens podem trobar que, repeteixo, cada un és de son pare i de sa mare, cada un té el seu nivell d'exigència i això, bueno, no hi ha per bon agafar-ho. A vegades, dissortadament, altres països són més prudents quan tenen que regular i aquí no es té en compte, i això és un gag, un gran dèficit que jo crec que tenim en aquest país, que no se li pregunten al prevencionista, no se'ls hi pregunten als metges. I abans de... Jo no dic que tinguin veu i vot, però veu tindrien que tindre. Per què? Perquè el legislador, a vegades de prevenció, la immensa majoria de vegades no en té ni fava. I llavors regulem com regulem i després tenim que agafar i anar traient real decrets per regular lo regulat. Llavors, repeteixo, jo crec que, i això és una opinió meva, no dongueu dogma de fe, però jo crec que la llei del teletreball, particularment després de llegir-me la 20 vegades, crec que surt viciada i que tindran que fer-se algunes aclaracions, alguns matisos, alguns canvis per poder portar-la plenament endavant. Bé, només afegir que en el nostre cas dels treballadors públics tenim una regulació específica a través de l'Estatut Bàsic de l'Empleat Públic que el que preveu és que l'administració doti dels mitjans tecnològics, exclusivament els tecnològics. I, per tant, en aquest sentit, la norma és clara, es podrà estar d'acord o no, però la norma és clara en el sentit de que només els mitjans tecnològics. Bé, Xavier, com et comentava, moltíssimes gràcies per la teva col·laboració. Esperem retrobar-nos aviat amb una nova conversa o ponència sobre temes de prevenció. Crec que ha estat força interessant i aclaridora, que hem contestat a la gran majoria de preguntes que se'ns havien fet i el que deia, moltíssimes gràcies i fins molt aviat. Gràcies a vosaltres per invitar-me i compartir aquest espai amb tots vosaltres. Qualsevol aclaració que us surti a posteriori, ja saps a on estic, a totes i cada una de les dubtes que pugueu tindre,
us les contestaré molt gustós. D'acord, moltes gràcies i a reveure. A tu i salut a tots. Degut a que el temps que tenim és limitat, passaríem ja directament a la taula rodona que hem titulat Accidentalitat laboral i teletreball. En aquest sentit, penso que tenim representació diversa i molt completa perquè tenim a la Mutua Cepello, que és la que cobreix una gran part del personal d'administració i tècnic i laboral. Tenim la representació de l'autoritat laboral, de l'Institut Català de Seguretat i Salut Laboral, i tenim representació de tres sindicats. Per tant, passaríem a donar lloc a aquesta taula rodona. En primer lloc, passaré la paraula al senyor Jorge Vilanova Martínez Frías, secretari general de Acepello, que ens parlarà sobre la visió que la nostra mútua té d'aquest tema, l'accidentalitat laboral i el teletreball. Entenent, com sempre, que el teletreball no és només que també treballa en el domicili particular, sinó que pot haver moltes altres formes de teletreball o molts altres llocs des dels quals fer teletreball. Per tant, benvingut, senyor Vilanova, i gràcies per assistir. I li passo la paraula perquè ens doni la seva visió. Aquesta, no? Sí. Bon dia i moltes gràcies. Volia donar a l'Escola d'Administració Pública per invitar-me a participar. Tengo la presentación en la que vamos a hablar sobre, teniendo en cuenta la jornada del Día Mundial de Seguridad y Salud en el Trabajo, y trataré rápidamente estos temas. El anterior ponente, Xavier Planadell, nos hablaba de la ley del teletrabajo, ese Real Decreto Ley que salió el 28, y que yo no voy a analizar, pero sí que hay alguna cuestión que quería señalar. Primero es que para a efectos de lo que nos trata, de la siniestralidad e incluso de la prevención, en cuanto al concepto de trabajo a distancia, la diferenciación o teletrabajo, no tiene tanta relevancia, por lo menos desde mi punto de vista. Lo que sí que es importante es tener en cuenta, a los efectos de poder hacer la calificación de accidente de trabajo, algunos aspectos que la propia ley establece que deben constar en ese acuerdo que debe existir, porque no olvidemos que cuando estamos hablando de teletrabajo o trabajo a distancia, y sobre todo cuando es más de dos de esto, la voluntariedad tanto por parte de la empresa como por parte del trabajador. Y en ese acuerdo tiene que hablarse y tiene que establecerse bastante claramente cuál es el horario de trabajo de esa persona trabajadora, y también el tiempo de disponibilidad, el porcentaje y distribución entre el trabajo presencial. Bé, si no, per no tenir a les persones que estan sentint aquesta jornada en espera, doncs passaríem a la següent intervenció. Que seria la de l'Institut Català de Seguretat i Salut Laboral a través d'en Giri Turdi, prou conegut per tots vosaltres. Giri, sento que... Sí, cap problema. Ja estava aquí pendent i, per tant, ja tinc la presentació preparada, la comparteixo i vinga, doncs... D'acord, doncs endavant, Giri, així no fem esperar. Molt bé. Doncs, a veure, aquí va. A veure, el que sí que us volia comentar és, així d'entrada, que arran de la petició precisament per part de Funció Pública de... participar en la jornada, al final, de fet, ens preguntàvem a l'Institut, des del punt de vista de l'autoritat laboral, què sabem? Què sabem? Vull dir, què podríem, per on podríem estirar el fil en relació al teletreball? Home, doncs, la primera cosa que se'ns ha ocorregut doncs, és mirar la possibilitat de vincular d'alguna manera la informació que pot aparèixer en els comunicats
en baixa que es fan a l'autoritat laboral i el teletreball. Bueno, si revisem doncs, el contingut d'un comunicat d'accident, al final tenim més de 130 variables, però alguna de les que podien donar una pista de si un accident comunicat a l'autoritat laboral doncs, té alguna relació amb un teletreball, doncs, bàsicament hi ha doncs, aquests apartats. Per un costat tindríem el que fa referència al lloc de treball, on doncs, pot haver-hi informació relativa a si s'ha produït en un altre centre de treball o lloc de treball. Per cert, aprofitant algun comentari que es feia, alguna de les preguntes que ens arriba a l'autoritat laboral és si les empreses han de fer comunicats d'obertura de centre de treball dels teletreballadors. Doncs és evident que no. Per tant, no és un centre de treball subrogat o subcontractat, com deien. No, no, és un domicili particular. Val? Un altre dels apartats, doncs, evidentment, que és un calaix de sastre, és la descripció de l'accident. Aquí, doncs, l'empresa explica doncs, com se suposa que ha succeït l'accident. I, per tant, hem buscat aquí pistes en els diferents literals que doncs, poden haver-hi, doncs, coses com tele, teletreball, casa, etc. I per finalitzar-ho, doncs, hi ha un codi particular que fa referència al... és un grup de codis, el del grup del 70, que fa referència al bé al domicili sense especificar, domicili privat o fins i tot jardins o altres, diguéssim, el 79, que vindrien a ser doncs, altres espais vinculats doncs, al domicili. Val. Doncs, revisats aquests comunicats i doncs, tenint això, doncs, hem anat a parar doncs, a les dades que s'han publicat via doncs, a l'Observatori del Treball i jo us volia fer doncs, aquí un apunt. En primer lloc, constatar una mica la diferència entre els accidents de l'any 2019 i el 2020, que són dades generals globals a Catalunya. Fixeu-vos, si l'any 2019 vam tenir doncs, de l'ordre de 99.000 accidents en jornada, l'any 2020 s'han doncs, reduït a fins a uns 75.000. I el mateix els accidents in itinere, dels 20.000 i pico, doncs, han passat a gairebé 14.000. Fixeu-vos que la reducció és notòria. En el cas dels accidents en jornada, doncs és de, sobrepassa el 24% i en el cas dels accidents in itinere, doncs ben bé el 35%. Bé, això serien els accidents en general, però què hi ha en relació als accidents de teletreball? Doncs, feta aquesta cerca que hem dit per als diferents camps, al final ens adonem de que globalment a Catalunya hem trobat doncs, 18 casos d'accidents de teletreball que s'hagin pogut identificar d'acord doncs, amb el que us explicava abans. 18 accidents que al final tenen origen diversos, vull dir que hi ha des de cops com problemes musculars, també hi ha desmais, o fins i tot dolors o aspectes vinculats a tendinitis, per exemple. Això global a Catalunya. Si mirem en concret doncs, les dades vinculades a el que vindria a ser la Generalitat com a tal, que vindria a ser un identificador, un NIF concret, per tant, no són tots els... no és tot el ventall, diguéssim, de... ens vinculats a funció pública, vindria a ser pròpiament Generalitat, doncs veieu que partim doncs, dels accidents a l'any 2019 en jornada d'uns 2.300 i en l'any 2020 s'han reduït fins als 1.500. I per l'altre costat, els accidents in itinere doncs, han passat dels 680 fins als 400. Fixeu-vos que en aquest cas la reducció dels accidents en jornada és inclús superior a la dels global de Catalunya. Allà dèiem que era del 24, en el cas de la Generalitat pròpiament s'ha reduït un 35%. Home, això és interessant. I en canvi els in itinere doncs, tenen un ordre de magnitud similar. Molt bé, també hem fet aquesta cerca, com us deia, pels accidents de teletreball i en el cas de la Generalitat hem trobat un cas d'un senyor que no podia dormir pel dolor que li provocava la tendinitis a l'espatlla per una suposada, per uns suposats, diguéssim, problemes de posturals. Val? Això són les dades que tenim. A veure, de fet, s'apuntava
en l'inici de l'exposició de la nostra mútua, on quina seria la situació, diguéssim, normativa. Doncs formalment, tot i que hi ha hagut doncs, molta generació de normativa nova l'any passat en relació als diversos aspectes vinculats bàsicament a la pandèmia, no obstant això, quan el teletreball pròpiament, el que vindria a ser l'afectació, quan com s'ha de comunicar el de treball, pròpiament doncs, no hi ha hagut modificacions. Hi ha hagut algun aspecte en relació a la comunicació d'accidents vinculats al Covid, això sí, però no pròpiament el relatiu a la comunicació com a teletreball. I, per tant, anem a la norma general. De fet, doncs, veieu l'article 156 del Real Decret Legislatiu 8-2015, que no deixa de ser el text refós de la Llei General de la Seguretat Social. I apareixen bàsicament dos aspectes que us volia remarcar. Vindria a ser el del lloc i el temps de treball. És un estàndard, no hi ha una cosa particular en quant al teletreball. Si sí que us volem apuntar, a baix veieu la referència al decret Llei 28-2020 i el decret 77-2020. Val? Aprofito el comentari perquè precisament una de les preguntes era si és que com es relacionava el dret a la intimitat del teletreballador. Doncs precisament en aquest Real Decret, si us apunteu doncs, l'article 16.2, diu clarament que cal un permís del treballador per fer una visita sempre que calgui. I, per tant, primer ha d'haver-hi un informe que justifiqui la necessitat de fer aquesta visita. No és un estàndard, sinó que primer cal un informe justificatiu quan és necessari. I després, en tot cas, caldria un permís del teletreballador. I si no dona el permís, doncs el servei de prevenció ho haurà de fer a partir de la informació que pugui obtenir. Des d'on es pot treballar? Doncs precisament el decret doncs, marca que es pot fer des de qualsevol lloc que s'acordi. Per tant, pot ser el seu domicili, el domicili d'una altra persona, la segona residència, un despatx, altres espais. Val? I, per tant, aquí no hi ha més. El que sí que volia comentar és cuidado amb el concepte de coworking. Aquest altres espais, si és que algú va a algun lloc on, d'alguna manera, això no és un domicili privat i hi ha algun titular d'aquest espai on es comparteixen recursos, en realitat el que estaríem entrant és segurament doncs, en aquest aspecte de coordinació d'activitats empresarial i, per tant, vindria a estar cobert per l'article 24 de la Llei de Prevenció desenvolupat per l'article 171. I, per tant, aquí caldria veure no només l'espai i el treballador de l'empresa que va aquí, sinó també la relació amb els altres treballadors que hi pugui haver. Per tant, en compte que això no sé si seria ben bé el concepte de teletreball, perquè en realitat seria el treballador que aniria a un altre centre de treball a treballar. Quant a temps? Doncs, certament, hi ha una regulació, vull dir, ja s'apuntava. Per tant, cal pactar doncs, on es prestarà i com es prestarà quant a la durada. Però, evidentment, el que s'ha de respectar són els límits d'aquesta jornada. I, per tant, aquest dret de la desconnexió digital doncs, també estarà present aquí. Si l'horari és un, doncs, no es pot exigir doncs, que es treballi més enllà d'aquest límit pactat. I, evidentment, doncs, apareixen els temps de descans. Si us fixeu en l'Estatut del Treballador, l'article 34.4, per a jornades de més de 6 hores, s'estableix doncs, un descans de, com a mínim, 15 minuts. Aleshores, entre aquest temps de descans i les pauses degut al teletreball, vull dir que si algú està teletreballant amb un ordinador, el que se suposa que ha de fer és no estar les hores i hores davant de l'ordinador, sinó que ha de fer certes pauses i, per tant, entre els descansos i les pauses degudes al teletreball, necessàries precisament per relaxar la musculatura, la visió, etc.,
no deixarien de ser doncs, temps vinculats al treball propi. Què més? Ah, sí. Els accidents in itinere. No n'hi haurien, perquè al final el concepte de l'accident in itinere, què seria? Doncs el desplaçament entre el domicili del treballador i el lloc de treball. Si jo estic teletreballat des del domicili, no hi ha desplaçament, no hi ha accidents. Tanmateix, sí que em volia apuntar una sentència del Tribunal Suprem que vindria a ser aquest recurs al 1847 de l'any 2012, on abordava la qüestió de les gestions particulars. Val? Per tant, encara que sigui en treball en el centre de treball o teletreballant, aquestes gestions particulars, com podria ser anar al banc o al metge, no serien ben bé un accident in itinere. Anem als aspectes, diguéssim, més aviat preventius. En el cas d'un accident de teletreball, doncs, evidentment, com a empresari, igualment s'estaria obligat a investigar l'accident. Per tant, caldria fer un informe d'investigació de com ha succeït, quines han estat les circumstàncies i doncs, per què ha arribat a materialitzar-se. I, per tant, caldria veure doncs, quines han estat les causes tècniques que han permès que es produís. Arran d'aquesta investigació i de l'anàlisi de les causes, doncs caldria veure doncs, quines mesures correctores caldria adoptar. I en tot cas, doncs, a partir d'aquí, el que sí que us podem fer és una recomanació de com comunicar adequadament els accidents en baixa. Doncs, sisplau, si algú, diguéssim, encarregat de fer aquesta comunicació a l'autoritat laboral, quan es plantegi, arribi a l'apartat del lloc de treball on ha succeït doncs, l'accident, que marqui doncs, en un altre centre o lloc. En aquest cas, doncs, vindria a ser el del lloc de treball. A la descripció d'accident, doncs, que pugui aparèixer doncs, aquest literal de teletreball, perquè d'alguna manera això ens permetria doncs, poder fer un seguiment, però no només nosaltres, sinó fins i tot el mateix servei de prevenció. I, en tot cas, doncs, on es trobava? Domicili privat, doncs tenim un codi específic que vindria a ser un 70. Però podria ser un 72, un jardí, per exemple. Val? A veure, a vegades un es planteja de teletreballar també és doncs, parlar per telèfon amb el cap, per exemple. No? Sí? Si jo agafo el telèfon mòbil i parlo amb el cap, però clar, no estic assegut i estic pel passadís, home, doncs estic fora de la zona habilitat, diguéssim, pel treball, que estableix la norma, però no deixo d'estar teletreballant. Per tant, també podria ser un accident de treball amb un altre codi. Aquí està el tema. No m'estendré gaire, però sí que podria fer algun apunt per qui li pugui interessar, en el sentit de que des de l'Institut posem a la vostra disposició una minisite de teletreball on doncs, podeu revisar totes les normes que hi ha vinculades al teletreball, o fins i tot doncs, publicacions, recomanacions, els estàndards en relació a com s'ha de situar la pantalla, la configuració del lloc, l'il·luminació, la temperatura, etc. Doncs tot això ho trobareu aquí. I per anar acabant, el que sí que volia fer algun matís que vindria a ser en què, per exemple, en realitat l'empresari està obligat a oferir el que vindria a ser el reconeixement mèdic al treballador. Però jo, com a treballador, no he de per què renunciar. D'acord? A partir d'aquí, doncs, a la vostra disposició per qualsevol comentari o qüestió que hi pugui haver en relació doncs, amb aquest tema. Gràcies per l'atenció. Bé, moltes... Moltes gràcies, Giri, i agrair-te, en primer lloc, la teva explicació, que jo crec que ha estat prou aclaridora, i a més agrair-te també, sincerament, l'administració del temps que has fet. Moltes gràcies per ambdós aspectes de la teva intervenció. Hem recuperat la connexió amb el senyor Jorge Vilanova, de Cepello, i, tot i que hem canviat l'ordre d'intervenció, li passaríem la paraula ara
perquè pugui expressar-nos la seva opinió, la seva visió d'aquest tema. Endavant, senyor Vilanova. Molt bé, moltes gràcies. Pues com estava dient, esos son los aspectos que tenemos, un poco con la presentación que se ha hecho ahora, ya teníamos. Por lo tanto, dentro de la ley, de ese Real Decreto Ley del teletrabajo, lo que nos importa, como se decía, es el horario y tener en cuenta el artículo 13 que dice que el derecho al horario flexible en los términos del acuerdo, pero no solo habla del acuerdo, sino del acuerdo y lo que se señale en la negociación colectiva, por lo tanto, respecto a esos horarios. Y luego también el artículo 14, se estaba ahora diciendo por Giri, el derecho al registro de horario adecuado, donde debes reflejarse fielmente cuál es el horario que se realiza, teniendo en cuenta la flexibilidad horaria y además teniendo, sobre todo, que es lo importante y que pueden requerir las mutuas y nosotros, es la hora de inicio y finalización de jornada, que luego lo veremos para la definición del accidente de trabajo. Y siendo el día, estamos haciendo la jornada por el Día de la Seguridad en el Trabajo, tener en cuenta el derecho a la prevención de riesgos laborales que establece también esta ley. Se ha hablado tanto por Xavier como por Giri y yo creo hacer referencia a dos artículos. El primero, el artículo 15, en el que habla y deja bien claro que el hecho de que se esté teletrabajando, trabajo a distancia, no implica el que no se hayan de aplicar toda la normativa preventiva que existe. Y por otro lado, que el artículo 16 lo que nos dice respecto a la evaluación de riesgos y la planificación de la actividad preventiva es que se debe tener en cuenta todos los riesgos característicos de esta modalidad de trabajo, poniendo atención en los factores psicosociales, los ergonómicos y organizativos. Y también esa distribución de la jornada con los tiempos de disponibilidad, descanso y desconexiones durante la jornada. Hay otro artículo que nos habla de la desconexión, hay otro artículo que nos habla, y ahora se decía, sobre la intimidad y esa, si no se da el consentimiento por parte de la persona trabajadora, no se va a poder entrar, como es normal, en el domicilio. Yo veía antes una de las preguntas que se hacían que decía que quizás se tendría que cambiar el concepto de derecho a la intimidad. Hay un artículo específico para todo el tema del derecho a la intimidad y recordemos que es un derecho constitucionalmente protegido y, por lo tanto, ahí hace más difícil toda la labor de los prevencionistas. Respecto al accidente de trabajo, lo primero que hemos de decir es que este decreto o ley que reguló el trabajo a distancia o el teletrabajo no ha establecido ningún concepto distinto de accidente de trabajo. Por lo tanto, sigue siendo aplicable el artículo 156 del accidente de trabajo. No los voy a desgranar todo, ya se ha dicho, pero los más importantes que quería destacar es el primero, que es el concepto de con ocasión o toda lesión que se sufra con ocasión o consecuencia del trabajo realizado por cuenta ajena, nos lo decía antes Giri, y más importante quizás, porque es donde se pueden producir los conflictos, es se ha de tener en cuenta perfectamente el apartado tercero del artículo 156, que habla de la presunción de accidente de trabajo cuando se sufre una lesión que, como nos dice el artículo, es en tiempo o lugar de trabajo. También tenemos en el apartado 156.5 los que no son accidente de trabajo. Que a pesar de existir una imprudencia profesional o culpabilidad civil o criminal del empresario, un compañero, aquí ni empresario ni compañero puede ser, pero pensemos en un supuesto en el que viniesen, entrasen en el domicilio en el que estamos teletrabajando a robar, pues eso no impediría la calificación de accidente de trabajo. Por contra, con relación con ese artículo 156, no sería accidente de trabajo en los casos de fuerza mayor, la verdad, los únicos, o en supuestos de dolo o imprudencia temeraria. Pero eso es la aplicación, igual que si el accidente o el incidente se sufriese en el propio puesto de trabajo en la oficina. Por lo tanto, ¿qué es lo importante? Como decía, ese artículo 156.3, el apartado cuando nos habla que las lesiones que se sufre el trabajador durante el tiempo y lugar de trabajo se presumen como accidente de trabajo. ¿Cómo funciona esta presunción? La prueba de que se ha sucedido en tiempo y lugar de trabajo corresponde a quien lo afirma, la persona trabajadora o la empresa, en este caso la Generalitat, cuando nos dice, mira, tenemos esta persona que ha sufrido en tiempo y lugar. Y quien niega que exista
ese accidente de trabajo, que entienda que no, en este caso que somos la mutua, entonces es la mutua la que debe probar que no hay relación entre el trabajo o, y el, la lesión que se ha sufrido. Por lo tanto, volvemos a la importancia de lugar de trabajo, dentro de la vivienda o donde se haya acordado, pero dentro de las recomendaciones hay un documento que se llama la contingencia profesional en el trabajo a distancia, recomendaciones a la empresa realizado por la COE y también por AMAT, que AMAT es la patronal del sector de las mutuas, en las que se habla de esa recomendación de que se delimite bien, como así establece el artículo 13 respecto al acuerdo que debe existir entre la persona trabajadora y la empresa, delimitando cuál es dónde se realizan. Por lo tanto, no es. También veía antes algunas preguntas, es bueno, puede ser en la segunda residencia, puede ser donde sea, pero tiene que estar establecido en ese acuerdo cuál es el lugar de prestación de ese servicio, y eso que es importante porque si sucede algún accidente, la mutua lo que va a solicitar es a ver en el acuerdo dónde se dice que se prestaba el trabajo en esta modalidad para contemplar como accidente de trabajo. Y respecto al horario, recordar pues eso que se ha estado diciendo durante toda la mañana, la distribución de la jornada, el inicio y fin de la jornada, de ahí que por parte de la mutua en esos supuestos, cuando pueda haber alguna duda, se va a poder a reclamar el que se pueda ver el fichaje de ese inicio y fin de la jornada, con el procedimiento que ya se establece, que ya no solo es por la ley del teletrabajo, sino que ya con ese registro obligatorio que era para las jornadas de trabajo y también teniendo en cuenta las medidas para la adopción de la disminución. Eso sería. Un poco para ver estadísticas, y aquí, Giri, nosotros hemos tenido alguna mayor consideración respecto a los números. Bueno, primero decir que lo que hemos hecho es tomando el ejercicio del 2020 y el primer ejercicio del 2021. Y vamos a ver distintos datos, para que se pueda entender. Teniendo en cuenta que cuando nosotros hemos determinado o contado como accidente en teletrabajo, ha sido únicamente en aquellos supuestos en los que en el parte de accidente de trabajo constaba como domicilio en el trabajo. Estamos seguros que en realidad posiblemente hayan más accidentes en teletrabajo que no han quedado registrados. Y luego también, y yo creo que eso es, no lo puedo decir científicamente, pero justamente la situación de pandemia también realiza que algunos accidentes, pues si no han sido muy, no han sido graves, que antes podrías haber ido a hacer la atención sanitaria, pues ahora no se han ido a realizar la atención sanitaria para no ir a lugares donde puede haber enfermos y puede haber una posibilidad de problemas de infección, cada vez menos con la vacunación, etc. Por lo tanto, los datos que tenemos, para no enrollarme más, es que de accidentes de trabajo con baja, hemos en ese sistema que hemos realizado, teniendo en cuenta que cuando hablo de la Generalitat de Cataluña es los CNAEs que están cubiertos por esta mutua, por Asepello, no es todos los de la Generalitat, teníamos 2.440 con baja y 3.000, algo más de 3.000 sin baja, y de los CNAEs de toda España con mismos que para la Generalitat, es decir, hemos tomado los de actividades generales de administración pública, la regulación de actividades sanitarias, educativas y culturales, justicia, orden público y protección civil. En eso pues había 5.977 y 6.979 sin baja. En teletrabajo nosotros solo podemos hablar de los con baja porque en la relación de los sin baja no nos sale dónde has realizado. Y por lo tanto tenemos que en este ámbito que hemos hablado de la Generalitat han sido 60 los que hemos detectado o nosotros hemos calificado que podemos entenderlos como accidentes en teletrabajo y 145 en las administraciones públicas de toda España con estos mismos temas. Si vamos a ver un poco para ver las diferenciaciones, y hay cosas curiosas, por ejemplo, tenemos en los accidentes de trabajo normales, la diferenciación entre con baja y sin baja, esto lo hemos visto, pero vamos a ver el de los hombres y mujeres. Lo vemos mejor en las. Esto. Tenemos que en el accidente de trabajo, ahí tenemos que el 65%
perdón, se me ha ido. Sí, el 65% era de, en los de, en el trabajo para hombres, en el de la Generalitat, y 34% para las mujeres. Más o menos un poquito superior en el del resto de administraciones públicas de toda España, con estos. Y, sin embargo, vemos que en teletrabajo aumenta aún mucho más. Tenemos que en la Generalitat el 87, casi el 87% de los accidentes en teletrabajo han sido de hombres, solo un 13,3% en mujeres. Mientras que en el de el resto de administraciones públicas, como hemos determinado, tenemos que aquí es más o menos similar como lo tenían en los accidentes de trabajo normales. Si vemos respecto a la edad se comporta igual, más o menos ya vemos la Generalitat, el 45% es lo mayor, es en el tramo de edad de 41 a 50 años, igual en el de las otras administraciones públicas, pero vemos que los siguientes están en las franjas de 31 a 40 y 51 a 60, con ese mismo. Y para el teletrabajo, un poquito más. También los números, al ser más pequeños, los porcentajes hacen que a veces cambien demasiado, pero sigue siendo que el mayor es los de 41 a 50 años, tanto en el de la Generalitat como el de las otras administraciones, 52, 48, pero es muy similar. Respecto al grado de lesión, pues tenemos que normalmente, grado de lesión, hay de resaltar que nos estamos refiriendo a grados de lesión que se han recogido en el... en el parte de accidente, que a veces está con grado de lesión leve, pero que puede tener luego unas consecuencias incluso de incapacidad permanente. Y tenemos que lo normal es que la mayoría suelen ser accidentes leves en ambas partes, y en teletrabajo vemos que suben un poquito menos en los leves, más los otros, pero vuelvo a decir que esto está influido por el hecho de que con unos números más pequeños hacen que el porcentaje varíe mucho más rápido que en los números anteriores de accidentes de trabajo, donde tomamos números mucho mayores, muchos mayores casos. Respecto al día de la semana, aquí tenemos una curiosidad, tenemos que en los accidentes de trabajo es tanto para la Generalitat como el resto de actividades económicas, siempre es el martes, el día de mayor accidentabilidad. Sin embargo, vamos a ver que en teletrabajo se produce algo curioso. En el ámbito de la Generalitat, el día de mayor accidentabilidad son los sábados. Recordemos que antes era el martes, el sábado. Y en el de las otras administraciones públicas ha cambiado el martes al miércoles. Pero nos parece curioso el dato de la Generalitat, que ha pasado del martes a ser el sábado el mayor día de accidentabilidad. Y veamos que el siguiente ya es, están entre el miércoles y el viernes. Bueno, esos son los datos que nos dan. Respecto a la hora del accidente, no hay aquí variación, como ahora verán en la presentación, que es... Discúlpeme, sí. Señor Vilanova, tendríamos que ir finalizando. Sí, sí, ya acabo. Gracias. Esto es gracias. La hora del accidente, que es de 7 a 12, y vemos que también es lo mismo en los del teletrabajo. Y, por último, tengo, para hacer referencia, a dos sentencias, una del Juzgado de lo Social de Girona del 12 del 11 del 2020, en el que una auxiliar administrativa del área de servicios del ayuntamiento, que prestaba teletrabajo, sufre un ictus isquémico en el territorio izquierdo y, por lo tanto, se presenta y se solicita por el ayuntamiento la consideración de accidente de trabajo, y en ese caso la mutua lo deniega y llega la sentencia en la que determina. Este caso, desde mi punto de vista, no venía tanto producido por el hecho de el teletrabajo o no, sino la discusión siempre de los infartos, los accidentes cerebrovasculares, etcétera, que tenemos respecto a si tienen relación o no con el trabajo. Y la otra es una sentencia del Tribunal Superior de Justicia del País Vasco del 2020, y en este sí que está hablando, porque se discutía en una primera parte sobre si se trataba de accidente de teletrabajo, de si había sucedido en tiempo y lugar de trabajo, además del infarto y con los antecedentes. Y en la que, si bien el Instituto Nacional de la Seguridad Social determinó que no era, que era contingencia común, dando la razón a la mutua, también el Juzgado de lo Social, finalmente el Tribunal Superior de Justicia lo desestimó, estimó el recurso de la persona trabajadora y declaró que era accidente de trabajo. Pues muchas gracias, y quedaré para el turno de debate.
y disculpar antes por la interrupción. Bé, moltes gràcies. No, els problemes tècnics estan a l'ordre del dia quan treballem d'aquesta manera telemàtica. Moltes gràcies, senyor Vilanova, per aquesta exposició aclaridora que ens ha donat una mica de llum sobre alguns dubtes que podíem tenir en relació amb l'accidentalitat laboral i el teletreball. Passaré ara la paraula a en Miguel Ángel Merino, de Comissions Obreres, a veure si ens dona temps després de respondre alguna pregunta que tenim al xat un cop hagin finalitzat les tres intervencions que tenim previstes encara. Endavant, Miguel Ángel, sisplau. Bon dia a tots i totes. Gràcies per convidar-me a aquesta taula rodona i compartir doncs, experiència i dubtes, sobretot, no? que penso que a tothom doncs, aquest tema li està provocant. No? Comparteixo el que han dit tant el Giri com el Jorge que m'han precedit, no? Sobre els criteris que té la mútua i també sobre els criteris que té l'autoritat laboral a l'hora de considerar el que és un accident de treball, no? Perquè, en definitiva, no hi ha diferència d'accident de treball, diguem-ne, normal del que podem tenir durant la celebració del treball a distància o aquest teletreball, no? I, per tant, tenim igual drets i deures. El que sí que qüestiono és els criteris d'aplicació. O sigui, són criteris que han fet referència única i exclusivament al que diu la normativa i, per tant, tothom hem d'estar d'acord. No? El que sí que invoco és a l'acord i a la negociació col·lectiva per tal de que aquests criteris es puguin anar concretant i puguin evitar doncs, la no declaració d'accident de treball, qüestions que sí que estan relacionades amb el teletreball. No? I un altre aspecte que penso que cal destacar és la necessitat de més recursos i eines i també capacitació de tothom, del personal treballador, però també del personal de comandament, en aquesta nova situació a les que estem visquent. No? Fins ara estem parlant, ja l'any passat, quan intervenia en aquesta mateixa taula rodona, no? Parlaven de que no estaven fent teletreball, que estem fent teletreball forçós i, per tant, fins que no entri doncs, el decret de teletreball que tenim acordat i aprovat aquí a la Generalitat, doncs, no tenim clares les regles del joc respecte a aquest tema. Cal que les persones de manera voluntària s'acullin aquest dret a teletreballar, pactin un pla de treball i, per tant, regulin el seu horari i les seves condicions en aquest àmbit. No? I, a més, l'administració ha de facilitar tots els mitjans tecnològics que necessitem per poder fer aquesta tasca. No? Ara per ara aquesta situació no es produeix i, per tant, no podem parlar, de fet, de teletreball. No? El que sí que ens hem de començar a situar, i ja ho deien l'any passat, és sobre que hem de tenir una altra mirada sobre aquesta modalitat de teletreball que tenim a sobre. No? Què vol dir aquesta altra mirada? Doncs estem davant d'un increment de riscos relacionats amb l'ergonomia, estem davant d'un increment de riscos relacionats amb la psicosociologia i l'organització i, per tant, necessitem que li donem una volta a les coses que estem fent ara per tal d'adaptar-nos a aquesta nova situació. I el primer punt que ja ha sortit és el tema de la avaluació de riscos. Com la fem? No? Aquí xoquen dos drets, un dret a la protecció de la seguretat i la salut de les persones i amb un dret a la intimitat. No? I, per tant, hem d'acordar, hem de concertar, hem de conciliar doncs, aquests dos drets de manera que es pugui fer efectiva els dos. O sigui, com fem una avaluació de riscos en un domicili particular? Si em permeteu, no estic gens d'acord amb el plantejament que ha fet el Xavier Plana de Vall. M'hi oposo totalment a les consideracions que ha fet. Amb un curs bàsic
un treballador només podria fer avaluacions de riscos psicosocials. Aquí sí que l'adreço en aquesta taula rodona doncs, a les persones que m'han precedit, tant de l'autoritat laboral com de la mútua, doncs, a que valorin aquesta qüestió, no? O sigui, un treballador amb un curs bàsic no pot fer avaluacions de caràcter complex com poden ser les ergonòmiques, les psicosocials o la relacionada amb aspectes organitzatius. De cap manera, no? I per tant, hem de fer també una revisió, una altra mirada de la situació per tal de poder doncs, buscar una situació de consens. No? També un altre factor important és amb els recursos humans que tenim a la Generalitat, dels serveis de prevenció, ja eren limitats, ara s'ha ampliat una mica amb aquest programa temporal, recordem que és un programa temporal per fer front a la pandèmia, d'incorporació de noves persones a aquests serveis de prevenció. I, per tant, com conciliem doncs, aquesta manca de recursos estructurals que pensem des de Comissions Obreres ja des de fa temps que tenen els serveis de prevenció de la Generalitat amb aquesta necessitat d'anar a un domicili o bé fer avaluacions de la manera que sigui dels domicilis. No? A mi se'm planteja complexa, no? I per tant també és un tema que llanço a la taula rodona que hem de reflexionar. Una altra qüestió és l'accident de treball. Com bé ha dit la mútua, tenen la mateixa consideració que la resta d'accidents no? en altres modalitats. No? Però sí que la presumpció de laboralitat que està inclosa doncs, a la llei, fins ara hem tingut l'experiència de que la mútua no l'ha respectat. No? Van tenir problemes durant el desplaçament, durant el reconeixement d'accident de treball, durant el desplaçament entre el centre de treball i el bar que tenim al costat. I, doncs, en cas d'accidents, durant aquest trànsit, no reconeixien doncs, aquest aspecte com accident de treball. I ara em pregunto si jo estic teletreballant a casa i tinc la necessitat de sortir en aquest temps de descans a fer un cafè al bar que tinc a la cantonada de casa i durant el trànsit doncs, caic al terra. No? Això és un accident de treball, però veurem si tenen en consideració aquesta presumpció de laboralitat que ens trobem. O bé si estic a casa i m'haig de fer un entrepà i agafo el fuet, començo a tallar i em tallo un dit, no? Això és accident de treball perquè ho he fet durant el descans del meu treball, però segur que tindrem dificultats en reconèixer aquesta contingència professional per part de la mútua. O què passarà amb la salut mental? No? O sigui, si els riscos bàsicament seran de caràcter psicosocial, no? Com es tindran en consideració aquests aspectes a l'hora de reconèixer doncs, aquesta contingència com a professional. No? Aquí també ressaltar el factor clau que representaran el personal sanitari dels serveis de prevenció, la disciplina de medicina del treball i d'infermeria en el treball, no? Que puguin fer un acurada reconeixement mèdic d'aquesta nova modalitat de treball. No? Pensem això que serà la negociació col·lectiva, la que podrà mirar de concretar aquests aspectes de teletreball que durant l'accidentalitat es poden produir. Pensem que el rol dels comandaments també és molt important. Passem a un aspecte en el que el comandament s'ha de basar en la confiança i han de ser rols facilitador del treball, no? En aquest nou entorn. No? Per disculpa, tant, també... Miguel Ángel, disculpa, sí. Hauríem d'anar ja... Vale. Dos coses més. Insistir sobre aquest rol dels comandaments, molt important, basats en la confiança i amb un caràcter facilitador de la feina, molt més recursos i eines per serveis de prevenció per poder tenir mitjans per atendre aquesta nova modalitat i també invocar a la negociació col·lectiva com un element fonamental per concretar aquests criteris mitjançant l'acord en el que podem arribar. Moltes gràcies a tothom. Moltes gràcies a tu també, Miguel Ángel, per la teva exposició. De moment anem bastant bé de temps. Ja no sé si ens quedarà suficient espai per un torn de preguntes.
sí que demano als propers intervinents que mirin d'ajustar-se a aquests aproximadament 10 minuts que havíem acordat. Passo la paraula a en Xavier Borrajo, representant de la Unió General de Treballadors, perquè ens doni la seva visió del tema que estem tractant. Xavier, quan vulguis. El que deia, agrair a l'Escola d'Administració Pública de Catalunya i a la Secretaria d'Administració i Funció Pública la invitació per intervenir en aquesta jornada. I també voldria fer un reconeixement especial a la tasca feta pels professionals de la nostra administració al llarg d'aquesta pandèmia. I permeteu-me que aquí i avui faci una menció especial als tècnics i a les tècniques dels serveis de prevenció i, com no, també als delegats i delegades de prevenció. Abans d'entrar en matèria, vull fer una reflexió sobre la rigidesa, tant reglamentària com jurídica, que ens trobem a l'hora de tractar els casos d'accidents de treball. Les noves realitats no sempre troben un encaix fàcil ni tampoc ràpid. I a tall d'exemple, dos casos que crec que s'estan comentant en el xat de preguntes. Un d'ells és el cas de l'accidentalitat a l'hora d'esmorzar. Això ens va passar l'any 2017. Va haver una mútua que va fer una consideració al respecte. No enteníem què passava i al final l'explicació que vam trobar és que la mútua considerava que en aquells centres de treball on hi havia menjador, les persones que hi treballaven no podien sortir a l'exterior a esmorzar. És curiós, és delicat el tema perquè penseu que l'Administració de la Generalitat de Catalunya té al voltant de 6.000 centres de treball. Imagineu-vos les casuístiques que es podem trobar i segurament si li preguntem a la funció pública quants d'ells tenen menjador, no serien ni capaços de contestar-nos en aquests moments aquesta pregunta. Llavors, allò no ho enteníem, sortosament aquest problema va desaparèixer, nosaltres no hem tingut mai més constància d'aquest tema i esperem que no torni a passar, però sí que és un d'aquests elements significatius. Un altre és el que està passant ara mateix amb els casos d'assetjament laboral amb un informe positiu per part de la Direcció General de la Funció Pública, en el qual consideren positiu o que consideren que existeixen, perdó, indicis d'assetjament. En aquests casos, el protocol preveu que aquestes persones, si estan de baixa, passaran a tenir la contingència laboral, la qual cosa significa que el pagament i l'assistència sanitària ha d'anar a càrrec de la mútua d'accidents de treball. Vull dir i vull donar les gràcies a l'Albert i a la funció pública, perquè nosaltres, en els casos que ens han autoritzat, hem passat les dades de les persones afectades per solucionar un problema, és que la mútua d'accidents de treball ha posat demanda de reclamació de quantitats. Per nosaltres això no s'entén i creiem que estan vies de solució i esperem que entre la mútua, la gestió de la funció pública, el Departament d'Economia, que suposem que hauria de dir alguna cosa en el tema contractual, es solucionarà. Però situem problemes a l'hora de pensar com han de funcionar les coses, perquè a vegades és allò que pensem i després la realitat de com funcionen i com ho veu cada una de les parts implicades. Ara anem a centrar-nos en el que són noves fórmules de treball. Jo m'agafo al que deia el primer ponent i és noves fórmules de treball i dintre d'aquest grup de noves fórmules de treball hem de parlar de l'accidentalitat al llarg de la jornada de treball. I si mirem aquestes noves fórmules de treball trobarem d'entrada fàcilment tres. Teletreball. El teletreball està marcat pel actual decret de teletreball de la Generalitat de Catalunya i els possibles futurs acords. Un altre model és el treball a distància. Aquest model ha vingut marcat per la pandèmia i està emparat en les instruccions de la Secretaria de Funció Pública de l'Administració Pública. Llavors, sota aquest paraigües, han treballat a distància sanitaris, docents, personal de protecció civil, personal de serveis penitenciaris. No tothom que treballa a serveis penitenciaris és personal d'interior, hi ha molta gent de tractament, hi ha molta gent d'oficines, personal del SOC i molts altres col·lectius professionals que han realitzat la seva feina semipresencial o a distància. I com no, evidentment, aquell personal que nosaltres col·loquialment anomenem els companys i companyes administratius, personal administratiu. Hi ha una altra figura que apunta en el seu dia el conseller de Polítiques Digitals i Administració Públiques i és el coworking, que a més ja s'ha parlat i la realitat que ens podem trobar a nivell de si és article 24, coordinació empresarial o etcètera, etcètera.
Bueno, en aquest punt pensem que tothom pensem que el punt de referència ara mateix a nivell de coworking és el districte administratiu. Des d'aquí vull felicitar la feina que s'està fent conjuntament pels tècnics i les tècniques de prevenció i també pels delegats i les delegades de prevenció per aconseguir que aquest sigui un centre de referència amb unes condicions de seguretat i salut laboral adequades i bones. Però també apuntar que no és només el districte administratiu de Barcelona el que hem de pensar. S'ha de pensar en coworking a tot el territori de Catalunya. Catalunya és molt gran i hem de pensar en buscar fórmules, llocs, que puguin permetre fer utilitzar aquesta fórmula a tot l'àmbit de territori. La següent qüestió és quina és l'empara legal que tenim per parlar de nous llocs de treball. Bueno, ho hem apuntat, el 156 accidents de treball, el 157 malalties professionals de la Llei General de la Seguretat Social, no especifica el lloc. Llavors, ens trobarem en què s'ha d'especificar de forma molt clara quan s'arribi a un acord que, quin és el lloc on podem o no podem treballar. S'ha parlat de jardí, hi ha hagut fins i tot algun moment en què es feien bromes a les tombones de les platges, però no estem gens d'acord, però sí que és veritat que hi ha moltes possibilitats, residència particular, segona residència o altres alternatives que jo crec que fins i tot l'Albert ho ha apuntat aquí, que són interessants i a tenir en compte. Però, clar, s'ha de reglamentar i s'ha d'establir i ha de quedar registrat. La segona qüestió és com actuarà la mútua. La mútua o les mútues. Tenim una mútua, però la Generalitat de Catalunya, això també ho ha dit el Jorge Vilanova, té més mútues que no només la mútua Cepello i també hem de pensar que aquí estem pensant-nos que parlem exclusivament per l'administració de la Generalitat de Catalunya, però m'agradaria també recordar que tenim empreses públiques amb mútues que no són grans mútues, sinó són petites i que també hem de veure com actuaran amb aquests companys i companyes. Com es notificaran els accidents, a quin centre assistencial hauran d'anar en el cas d'un accident fora d'un altre àmbit de l'àmbit laboral, o quin tractament, per exemple, es farà amb el personal de MUFASE. Segons les nostres dades, el personal de MUFASE de la Generalitat de Catalunya pot estar encara situat entre el 20-25%. Al respecte del decret, que és allò que específicament podem situar respecte al personal i dintre d'uns mesos, quan decaiguin les instruccions i la situació d'alarma decaigui, podrà teletreballar, perquè els altres no tenen decret i en aquests moments no hi ha cap acord desenvolupat per altres col·lectius que no sigui els que han parat el decret. Dir que només hi ha un 20% de la plantilla de la Generalitat de Catalunya que està diguéssim, dintre de l'àmbit d'aplicació del decret, uns 38.000 efectius, i bueno, veurem com s'amplia. Després, el decret no contempla, diguéssim, el treball a distància ni el coworking, no estableix quins són els mitjans per teletreballar i, clar, jo no ho tenia apuntat per no ficar-me en masses coses, però com que he vist que el ponent principal on parlava de benchmarking, doncs situo coses de benchmarking. Mirar els dies de que es pot teletreballar, si ens comparem a altres administracions i altres administracions que van més enllà que el decret 77/2020 de la Generalitat, o les compensacions econòmiques per treballar fora del lloc de treball habitual. I tampoc es queda clar el que es farà amb les avaluacions de riscos dels nous llocs de treball. Tenim un problema de com farem les avaluacions de riscos dels nous llocs de treball. En aquest sentit, també ho deia el company Miguel Ángel, tenim un problema amb els efectius. I els efectius, hem fet una ampliació d'efectius aquest any de 30 persones més als serveis de prevenció, però la primera i la segona auditoria dels serveis de prevenció de la Generalitat de Catalunya ens diu que són insuficients i aquest increment és un contracte programa que durarà 3 anys i que quan aquest contracte programa s'acabi, aquestes persones que han vingut a ajudar-nos per afrontar les dificultats amb la crisi de la Covid-19 deixaran de ser personal de la Generalitat de Catalunya. Amb la qual cosa, nosaltres des d'aquí demanem a l'administració de la Generalitat de Catalunya que converteixi aquestes places conjunturals, les converteixin estructurals, seguint les recomanacions de la primera i la segona auditoria. Necessitem seguretat jurídica. Jo poso el cas recentment sortit en premsa de l'accident mortal d'un comercial teletreballant al seu domicili. Ha calgut 2 anys i una sentència judicial perquè sigui reconegut com a accident de treball.
i bueno, en aquest sentit demanar un compromís i una fermesa al respecte del paper de les mútues i que quedi ben clar que les mútues no poden derivar cap al sistema públic de salut aquelles coses que són, han de ser considerades del seu àmbit, del seu àmbit competencial i emparades sota les coses que elles han de fer. Llavors, aquí creiem que les mútues han de ser coherents amb la seva funció, perquè si no hem de buscar alternatives i nosaltres com a organització, com a Generalitat de Catalunya, que som una organització grandíssima, tenim capacitat per buscar alternatives si les mútues que ens atenen no fan el que tenen que fer. Finalment, dic que pel disculpa, que fa les mútues de teletreball... Vas acabant ja, Xavier? Un segon, acabo en un segon. D'acord. Finalment, dic que pel que fa a les noves fórmules de teletreball, l'UGT de Serveis Públics estem oberts a parlar, discutir, negociar i acordar. Però també dic que els criteris, qui determina com, on i per què es poden utilitzar aquestes noves fórmules de teletreball o de treball a distància, perdoneu-me, és l'administració. I el que li demanem a l'administració és que posi negre sobre blanc. Moltes gràcies per la vostra atenció. Moltes gràcies a tu, Xavier, per la teva exposició. I ara passaríem a la intervenció d'en Josep Maria Gebeli, de la Intersindical Confederació Sindical Catalana, perquè ens exposi la seva visió d'aquest tema. Josep Maria, quan vulguis. Bon dia a tothom. En primer lloc, agrair a l'organització de la jornada que ens hagi convidat en nom de la Intersindical. Estem molt contents de poder participar en jornades d'aquest tipus i celebrem aquest primer cop que hi estem participant. També volem posar molt valor i agrair a tot el personal que forma part dels serveis de prevenció i també dels delegats de prevenció amb tota la gran tasca que han fet darrerament. La prevenció de riscos laborals ha de tenir més visibilitat, és a dir, ha de tenir més importància en general a totes les empreses, també a l'administració i, per descomptat, a la Generalitat de Catalunya. El teletreball ens ha posat la prevenció de riscos laborals al banc de proves. Sí que hem de tenir en compte que hi hem entrat precipitadament i empesos pel Covid i aquí hem trobat els seus efectes barrejats. Però no hem de perdre l'oportunitat de treure'n una experiència, de veure com ha reaccionat tota la gestió de la prevenció de riscos laborals fora de la seva zona de confort i tota la informació que això ens ha portat. Quan vam començar a treballar des de casa, ho vam fer dins d'unes determinades característiques, unes característiques d'espais, d'il·luminació, de temperatures de sorolls, de mobiliari comprat amb altres finalitats, no comprat amb finalitats professionals, igual que les xarxes, igual que els equips informàtics, i també tenim altres menes d'interferències. Hem de tenir en compte que tot això ens ha introduït, com hem dit els companys anteriors, riscos principalment en ergonomia i en psicosociologia, però no, també a la vegada potser seran menys, però també ens han introduït riscos en seguretat i en higiene, en totes les disciplines, podríem dir. Si primer donem una ullada, analitzem tota la part de riscos, deixant a banda els riscos en psicosociologia, podem fixar-nos en què no s'ha reaccionat, no s'ha pogut fer aquesta avaluació de riscos inicials, s'hi ha entrat precipitadament i com a molt s'han passat aquestes enquestes que ens han fet recollir informació però que no han pogut ni tractar, ni gestionar, ni arribar a dissenyar mesures preventives, ni molt menys aplicar-les. Si s'ha fet, ha sigut de manera, de vegades, molt retardada o fins i tot inexistent.
Per altra banda, també si hi ha hagut lesions amb aquest temps, doncs han passat totalment inadvertides. La majoria no s'han detectat, la majoria no s'han comptabilitzat. La mateixa Generalitat no teníem cap camp on classificar-les. Quan s'exposa accidentalitat no teníem un camp on visualitzar accidentalitat amb aquesta causa. I si parlem de quan hem reaccionat, encara que sigui tardanament, posant algunes mesures i començant a introduir equips informàtics, doncs hem vist que tampoc hi ha hagut molta participació de la visió dels experts en prevenció de riscos laborals a l'hora de comprar o de subministrar aquests equipaments amb els que estaven teletreballant. És a dir, que l'estructura de compres tampoc no estava molt coordinada amb l'estructura de prevenció de riscos laborals, i tot això sabem que són mancances amb el que sempre anem al darrere de la integració de la prevenció de riscos laborals a tota l'organització. I aquí també hi hem trobat una altra mancança. Si abordem els riscos psicosocials, sabem que treballar en un temps prolongat i amb aquest aïllament va associat doncs, a ansietat, a depressió, estrès, irritabilitat, insomni, esgotament, doncs de vegades també sensació de desbordament de la càrrega de feina o sensació de pèrdua del control del treball. Tot això ho deia l'OIT també, amb tot aquest temps que ha anat succeint. Tot això ve condicionat pel tecnoestrès, aquesta manca d'adaptació a la invasió de dispositius tecnològics, també aquestes característiques amb lentitud o amb falta de prestacions d'aquests dispositius, amb el dèficit de la gestió del temps, amb la incapacitat de desconnectar i també amb l'aïllament social que ens ha provocat. Cal posar especial atenció que no hi hagi un especial agreujant quan, a més d'atendre el teletreball, s'ha tingut que atendre la vida privada i les altres obligacions de cures familiars. I per això cal posar especial atenció que no hi hagi un sexe més perjudicat que l'altre. I això ens porta a que cal promoure mesures per protegir les persones que es carreguen amb les tasques domèstiques i les cures familiars. Segurament, quan es realitzi una avaluació de riscos i quan s'acabi perfilant aquesta avaluació de riscos, en aquests llocs de treball això ho haurà de tenir molt en compte. I per arribar a les conclusions, doncs, per una banda, remarcar que no s'ha pogut fer aquesta adequada avaluació de riscos prèvia a la generalització del teletreball. No hem fet l'avaluació de riscos inicial. En alguns casos hem recollit informació, però no l'hem analitzat, no l'hem avaluat, no hem dissenyat mesures i per molt menys les hem implantat de manera generalitzada. La normativa ens diu que cal una avaluació de riscos inicials, però no cal que ens digui la normativa, sinó la coherència de les persones que ens dediquem a la prevenció de riscos laborals i la seguretat i salut laboral. Bé, que ho sabem. També cal tenir en compte una altra dada. Podem afegir que els plans d'emergència, així com contemplen incendis, contemplen amenaces de bomba, contemplen desperades escapades de productes tòxics i conjuntament amb el seu tractament, que si en un cas evacuem un local, que si en un altre cas ens confinem d'una determinada manera o fem unes determinades accions, cap dels nostres plans d'emergència contemplava una gran emergència social amb riscos biològics per a la població. Podeu pensar, bueno, i aquí se li podia imaginar això, bueno, podia el mateix que va imaginar un atemptat de bomba, o també hi havia, quan va començar tot això, no hem de perdre de vista que Europa ens va començar avisant i Europa va començar tota l'emergència i nosaltres ens ho estàvem mirant, mentre que també podíem començar a modificar, a estocar mascaretes de protecció respiratòria i a fer altres accions d'aquest tipus. Per altra banda, el tema de l'accidentalitat. No tenim procediments, hem vist una mancança en procediments i eficaçment i ràpidament i fàcilment la que s'ha produït. Les que s'han presentat, tots sabem, tots reconeixerem que no són del tot fiables, perquè per tot el que hem parlat hem vist que no teníem cap procediment. És a dir, que tampoc ens serveix d'un inici, però que no són fiables les dades d'accidentalitat que ara per ara es presenten.
I tots estem d'acord que ja ens costa molt, des de la part social, ens costa molt que se'n reconeixi moltes vegades accidents laborals quan es produeixen en determinades circumstàncies o quan són determinats tipus de lesió. Esperem que pues ara, quan es tracti aquest trip amb el teletreball, tots hi posem de la nostra part i cura perquè no tornem a caure amb totes aquestes dificultats que sempre ens hem trobat, com comentaven els companys anteriors, amb el temps de treball o moltes altres anècdotes que tots podríem explicar. I no tan sols ens interessa quantificar-los, no tan sols ens interessa saber si n'hi ha hagut 60 o 170, ens interessa saber per què estan passant, perquè és l'eina imprescindible amb la que nosaltres utilitzarem perquè aquells accidents no es tornin a repetir. Com a proposta, doncs, tornar a com he començat l'exposició. Vetllar per la visibilitat, per augmentar aquesta importància de la prevenció de riscos laborals dins l'organització. Quan dic que quan passa que no hem pogut fer una avaluació de riscos inicials, com no hem tingut integració de la prevenció de riscos inicials, ho hem vist amb les compres que s'han pogut efectuar, quan no hem tingut eines per recollir l'accidentalitat ni amb el número ni amb les causes, quan passa tot això és perquè la prevenció de riscos laborals no té prou recursos, no té prou recursos materials, no té prou recursos humans i no té prou recursos econòmics. I tots sabem que aquests recursos, que tots aquests recursos són proporcionals a la visibilitat, a la importància que donem a l'estructura, en aquest cas, a la prevenció de riscos laborals. I per acabar, volia acabar amb aquesta frase, donat que ens aboquem que sempre, a partir d'ara, doncs, per usar noves tecnologies, totes les que puguem, doncs aquesta frase d'aquest filòsof, o que també s'hi han afegit altres assagistes, que diu que el repte que tenim davant nostre no és tant el que puguin representar les innovacions tecnològiques com a tals, sinó el que planteja la mateixa governança del digital. Moltes gràcies i tornar a agrair doncs, que ens hàgiu convidat a la jornada i a l'organització de la jornada. Moltes gràcies. Adéu-siau. Molt bé, moltes gràcies, Josep Maria. Tenim en el xat algunes qüestions, algunes preguntes, bàsicament relacionades amb situacions concretes que es poden donar al llarg de la jornada laboral en teletreball i si serien considerables com a accident o no accident. Es parla del temps d'esmorzar, si sortim de casa per esmorzar o no sortim i tenim un accident. També es parla de si teletreballem en un altre lloc que no és el nostre domicili. El trasllat entre el domicili i aquest altre lloc on teletreballem, un accident es podria considerar in itinere. Són casuístiques molt concretes que per manca de temps avui no podrem abordar. En tot cas, el que sí que podem fer és emplaçar-nos a una nova sessió en format seminari, en el format que considerem oportú per continuar parlant d'aquest tema que evidentment és molt important i que a tots ens interessa i ens preocupa. Bé, el temps que teníem era reduït, eren 2 hores i 30 minuts per aquesta jornada en format telemàtic per primer cop. Crec que podríem dir com a valoració global que ens n'hem sortit d'aquesta jornada, que ha estat prou interessant, que ha funcionat tot raonablement bé i que, bé, esperem que l'any que ve podem retrobar-nos, potser, en un format presencial. Tant de bo sigui així. Ara mateix tampoc no ho podem predir. Finalment, i per cloure aquesta jornada, donar les gràcies a l'escola, donar les gràcies als participants en aquesta jornada, a tots els que heu assistit, i passo la paraula a la directora general de Funció Pública, Pilar Sorribas, perquè faci la cloenda de la jornada. Pilar, quan vulguis.
Moltes gràcies, Albert. Bon dia a tots i a totes els que heu participat en aquesta jornada. Sens dubte ha estat una jornada diferent, tant en el format, en la durada, com en la naturalesa dels temes que hem tractat. Qui podria preveure fa poc més d'un any que parlaríem de com afrontar el futur després d'una pandèmia de conseqüències tan dures per tota la població? L'Albert Imaz començava la jornada recordant com es van sacsejar totes les nostres vides ja fa més d'un any quan va esclatar la pandèmia. Bé, les meves primeres paraules només poden ser d'agraïment a tots vosaltres per la vostra assistència, els que dia a dia us dediqueu a gestionar la prevenció de riscos laborals en les vostres organitzacions, ja sigui com a comandaments, en la gestió més tècnica i en la sanitària, dins dels serveis de prevenció propis de riscos laborals o els representants dels treballadors en funcions de delegats i delegades de prevenció. Vull agrair al senyor Xavier Pladevall la seva exposició del tema canvi de paradigma en la prevenció de riscos laborals post-Covid, que ens ha portat la visió futura dels serveis de prevenció després d'haver assumit i afrontat noves competències com a conseqüència de la pandèmia. Ha fet aportacions molt interessants. Ens ha recordat la necessitat que els serveis de prevenció de riscos es reinventin i estiguin preparats per a aquests canvis de ritme sobtats i especialment la necessitat de reforçar el lideratge, empoderant els comandaments intermedis, posant el treballador al centre del negoci i la importància d'invertir més que mai en la prevenció dels riscos psicosocials. També vull agrair les diferents intervencions de la taula rodona sobre l'accidentabilitat laboral i el teletreball, tant de CEPEIO com de l'Institut Català de Seguretat i Salut Laboral com els representants de les organitzacions sindicals. No? El representant de CEPEIO ens ha recordat la importància dels aspectes que s'han d'incloure en l'acord de teletreball, on ha de constar, entre d'altres, l'horari de treball, el temps de disponibilitat, els descansos, la desconnexió digital, etc. L'autoritat laboral ens ha recordat doncs, que les dades que han de contenir els comunicats d'accidents en baixa, en el cas de teletreball, i un tema important, que el domicili individual no té la consideració de centre de treball. Les organitzacions sindicals han coincidit en la necessitat de tenir una altra mirada des del punt de vista de la prevenció de riscos laborals davant d'aquesta nova situació, en la necessitat de conciliar el dret a la intimitat amb la necessitat de fer l'avaluació de riscos laborals, avançar en la implantació dels llocs de coworking, adequar els serveis de prevenció als efectius que són necessaris, tot i reconèixer l'esforç que s'ha fet amb el programa que hem impulsat des de la Direcció General de Funció Pública per incrementar el nombre d'efectius durant aquesta pandèmia i en l'increment dels riscos psicosocials com a conseqüència, entre d'altres coses, del que s'ha anomenat el tecnoestrès o l'aïllament que ens ha provocat aquesta pandèmia. És evident que el que va començar sent un gravíssim problema de salut pública ha acabat incidint en l'àmbit laboral, on els serveis de prevenció han tingut un paper decisiu. Hem hagut d'adaptar-nos molt ràpidament a aquestes noves formes de prestar serveis i concretament al teletreball. En aquest context vam haver de passar de treballar presencialment a fer-ho de manera exclusivament a distància i això ha tingut repercussions tecnològiques i també, com no podia ser d'una altra manera, en l'àmbit de la prevenció de riscos laborals, no? Confio que alguna d'aquestes qüestions haguem aconseguit avui donar-vos idees i coneixements per afrontar el futur, un futur que veiem de manera optimista amb l'arribada d'aquestes de les vacunes. No? Agraeixo de nou ja per acabar la vostra assistència a l'Escola d'Administració Pública, que aquest any ens ha obert les seves portes virtuals i digitals per fer aquesta jornada, i com no al Servei de Prevenció, Salut Laboral i Polítiques Socials de la Direcció General de Funció Pública, que l'ha organitzat. Ara ja s'hi acabo, dono per clausurada aquesta jornada i us emplaço per l'any vinent en la qual buscarem un altre tema del màxim interès per vosaltres. Moltes gràcies per tothom i que tingueu un bon dia.